i és qui precisament aquesta mateixa setmana, punt d'actualitat important, ha volgut llançar un missatge tranquil·litzador a la ciutadania dient que està tot controlat i que no hi ha una tendència a l'alça dels homicidis a la ciutat de Barcelona. Però com dèiem, Carlos, ens situem al mes de juliol, aquest estiu, quan després de 7 morts violentes, només en 40 dies, i atenció, 3 apunyalaments greus en menys de 24 hores, salten totes les alarmes i aquesta inseguretat es converteix en l'epicentre del debat no només a Barcelona, sinó al conjunt de l'Estat. Com dèiem, Albert Batlle és el primer que es pronuncia, aquest tinent d'alcalde de seguretat de l'Ajuntament de Barcelona, i admet que hi ha una crisi de seguretat. Ens correspon com a responsables públics en matèria de seguretat fer i demanar una anàlisi serè i responsable de la crisi de seguretat que viu la ciutat de Barcelona i que ha tingut aquesta expressió amb la percepció ciutadana d'inseguretat i les dades objectives que demostren un increment dels fets delictius en l'últim període a la ciutat de Barcelona. Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, immediatament li contesta i sembla ser que no està massa d'acord amb les seues paraules. Aquest estiu, i no només aquest estiu, sinó tot aquest any passat i especialment al voltant de les eleccions municipals, hi ha qui ha volgut presentar els problemes de seguretat de la ciutat de Barcelona com el caos, com si Barcelona fos la ciutat més insegura del món. I això no és així. També pren part del debat, atenció al director dels Mossos d'Esquadra, el senyor Andreu Martínez. Recuperem un titular perquè ell el que fa és una declaració també ben contundent i clara. Diu negar una crisi a la ciutat de Barcelona, però sí que admet que hi ha problemes. En qualsevol cas, la realitat ara mateix és que aquest darrer dissabte, aquest darrer cap de setmana, aproximadament 1 miler de ciutadans van sortir als carrers de Barcelona per manifestar-se i per reclamar més seguretat. Cal dir també, Carlos, que des de les administracions s'han unit totes i amb la Força Unida conjuntament estan dissenyant un nou pla estratègic que pretén revertir la situació a la ciutat de Barcelona. Moltíssimes gràcies, Jaume. Volem deixar constància que des del nostre programa hem convidat a totes les administracions implicades. Tots coincideixen, no volem parlar fins que no hagin definit el pla de seguretat. Esperem que facin bona feina i que aviat ens ho puguin explicar, però quedi clar que hem convidat a tothom al programa. Per cert, Ada Colau, que ens coneixem de fa molt de temps, l'alcaldessa de Barcelona, aquestes paraules que has dit seran també part del debat d'avui, perquè s'imaginen vostès que hi hagués algú interessat en portar una imatge dolenta de Barcelona? Seria terrible. Hem obert el programa amb imatges de la manifestació de dissabte passat a Barcelona. Estava convocada per Tsunami Veïnal, una agrupació de veïns de diferents barris de Barcelona que es defineix com apolítica i que reclama més seguretat. Ens acompanya aquesta nit el Manel Martínez. Molt bona nit i benvingut. Si vol aixecar-se, si us plau, si és tan amable. Una pregunta. Portaveu de Tsunami Veïnal. Un dels companys que ens han escollit per fer de portaveus. Però què fan vostès exactament? Nosaltres recollim un neguit que tenim de diferents barris que van coincidir un dia que tots ens van trobar reclamant la mateixa cosa i van dir potser que fem força tots junts i que s'afaigui la sensació i puguem treballar plegats perquè nosaltres som els primers que van demanar la figura d'un pla integral de totes les administracions i a tots els barris per treballar. Senyor Martínez, m'acompanya, si us plau, però francament, vostè creu que hi ha algú interessat en donar una imatge de Barcelona que no és? Nosaltres precisament no. Tot el contrari. Tot el contrari. Nosaltres el que diem és que Barcelona no la volem etiquetar com una ciutat insegura. Jo surto al carrer, sempre dic, i no tinc por. El que sí que és veritat que hi ha focus en tots els barris. Un treball que portem fent ja gairebé 2 anys de mapejar tots els barris de Barcelona que estem units amb el Tsunami i marcant els punts concrets que hi havia i en quines casuístiques i en quina tipologia. Què els va dir el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona de Seguretat, l'Albert Batlle? Doncs hem d'agrair que a l'endemà d'estar nomenat ens vam enviar una carta i ens va citar pel dia següent, més ràpid no va poder anar. Per tant, té una preocupació. Sí, la veritat és que vam notar un canvi d'actitud i almenys va reconèixer que hi havia un problema. No diem crisi perquè crisi no sé què vol dir exactament, ara problemes sí que n'hi ha. I el problema pot estar relacionat amb unes màfies?
Home, el que sí que està clar que hi ha certes activitats delictives que darrere hi ha organitzacions. Això ho sabem i ens ho han dit les policies urbanes, Mossos i tot. I està clar que són informacions que ells treballen i no es poden fer públiques perquè estan treballant, però sí que es veu organització. No és un fet aïllat d'alguna persona que faci alguna cosa. Alguns sí i alguns molts no. Sempre hi ha hagut, no? Sempre hi ha hagut problemes de seguretat i d'inseguretat a la ciutat de Barcelona i a altres ciutats. Vull dir que sempre hi ha hagut problemes. Vostè creu que ara aquests problemes realment són... S'han agreujat. Sí? S'han agreujat perquè nosaltres parlem amb les víctimes, no és que sigui una sensació que em ve de l'aire. Estem parlant, el dissabte mateix, un senyor mateix va sortir espontàniament a parlar amb els mitjans perquè la seva filla va tindre una agressió sexual feia molt poques setmanes i això et trenca el cor. Això et trenca el cor. Que una ciutat gran com Barcelona, cosmopolita, que té molta activitat econòmica, turística, social, és normal que sempre hi hagi, això passa a París, passa a Roma, passa a tot arreu. Ara, nosaltres les entitats veïnals, i parlo per nostres barris concrets, fa més de 2 anys que vam anunciar en les taules de seguretat que participem que la tipologia d'activitat delictiva era més violenta. I van detectar-ho com una sensació que ens denunciaven els veïns que havien sofert. I van dir que no, però ara darrerament les xifres que ells mateixos han fet públiques és que és així. Llavors, el que hem de fer, i recullo les paraules, fa poc vaig estar en un mitjà amb el degà del Col·legi de Criminòlegs i la seva frase va ser una mica com heu dit vosaltres, els de la taula. Hi ha una sensació? No. Hi ha una percepció? Sí. Hi ha una realitat per a les víctimes i també és veritat una cosa, ara estem en un moment d'inflexió. Si ara no treballem i l'única manera de fer-ho és plegats, la cosa anirà a un punt difícil d'algunes coses arreglar. Anirà a un punt difícil o no anirà a un punt difícil? Recordin, aquesta nit de divendres estem parlant d'un tema molt delicat. Molts de nosaltres que estàvem de vacances aquest estiu en diferents punts arribaven notícies de Catalunya, concretament també de la ciutat de Barcelona, com si hi hagués aquí no sé què. Núria. Bueno, a veure, és que Barcelona està rebent també un tipus de gent, molta gent. Jo vull posar sobre la taula el que Barcelona s'està convertint també en un destí de turisme sexual preferent a tota Europa. I això és així. La mà oberta que hi ha hagut amb el tema de la prostitució, amb el tema de la proliferació de locals on s'exerceix la prostitució, amb tota la bona mirada de l'Ajuntament, ha fet que Barcelona aparegui als foros de gent que consumeix prostitució com a destí preferent del sud d'Europa. Som el 3è país en consum de dones de tot el món, només per darrere de Puerto Rico i de Tailàndia, i venen a Barcelona. La gent que ve a practicar turisme sexual a Barcelona, igual que abans anaven a Cartagena de Índies, a Cuba i no sé què, són un tipus de turista que, a més de venir a consumir dones, no porta res de bo, consumeixen drogues, consumeixen alcohol, i això fa, a més, que Barcelona, a més dels furs que ha tingut sempre, els típics cartelistes de la Rambla i tal, estiguem vivint una situació de violència per la gent que està també convivint a Barcelona en massa, i això no s'està parant, és més, s'està promocionant. Però estàs comparant la ciutat de Barcelona amb Cuba o amb... Total, Sí? Barcelona Però és... sí? Sí, Barcelona és destí preferent de turisme sexual, i tant. No. Sí, de turisme sexual, De turisme sexual. De turisme sexual s'ho hauria d'anar molt en compte, perquè venen de tot arreu del món. De tot arreu del món. Però aquest és el problema real? No. És una part del problema, és una part del problema. Exacte, coincidim. És una part del problema, perquè la gent que ve a això, com molt bé deies, no porten res de bo. No. Hi ha aquest problema, ja ho veiem, que les prostitutes venen d'aquests països, són gent molt marginada, amb les famílies marginades, hi ha autèntica esclavitud, això sí que seria... Ja vas tenir la Carmela Marchante aquí amb allò de la trata de blanques, perquè a més és trata humana, No fa molt que va haver-hi un assassinat al Raval d'una noia prostituïda, la Lilith. Bueno, això ha passat sempre, s'han fet pel·lícules, novel·les, tot, tu, Carles, que ho coneixes, d'assassinar. Aquesta és una part, jo diria que no és el mateix. Que és una part, no és el problema, clar. El problema, jo dic, la sensació, la psicòloga ens ajudarà, la sensació jo crec que és molt greu. I després també dir, en relació a la resta de Catalunya, que clar, a la gran ciutat sempre hi ha més delicte. O si no hi haurà el mateix delicte en un poble petit... Clar, no pots comparar Barcelona amb Arenys. Exacte. Vull dir, clar, Barcelona, les grans ciutats d'Europa, que Europa és relativament segura. Però i a què és degut aquest augment? Si la realitat és, ja ho sabem, que sempre hi ha hagut delinqüència. Però per què ha augmentat? I per què surt constantment, Carles? Perdona. És que jo crec que hauríem de tenir un factor a tenir en compte. I quan es parla d'aquest tema, sobretot, sempre es demana com una mena de perfilació, com el perfil del criminal, què està passant. El Manel ha posat la mirada sobre una cosa molt interessant, que és per què passa això. Però la delinqüència sempre és multifactorial i transcultural.
I són dos conceptes que s'haurien de tenir en compte. Per tant, jo no sé, perquè no tinc dades, no sé si el Carlos ens podrà ajudar, per poder fer una anàlisi, jo crec, acurat, haurien de comparar Barcelona amb altres grans ciutats, amb ciutats com Nova York, amb ciutats com Londres. A veure, Carles, si ens treues abans de que vagi a parlar amb el Tito. Tito, sé que vols parlar, ara vaig cap allà, un moment. Sí, jo abans deia que Barcelona és més insegura que Barcelona de fa 5 anys o que Barcelona de fa 8 anys, però no és més insegura si la comparem amb altres ciutats del nostre entorn que tenen uns ràtios de delicte per 100.000 habitants, en la majoria dels casos, lleugerament superior al ràtio que tenim a Barcelona. Amb tot. Ara bé, el Manel ha dit una cosa fonamental. Quan parlem de percepció de seguretat, de sensació d'inseguretat, més que de dades objectives, ell ha dit una cosa molt significativa. Tenim més percepció d'inseguretat. Les xarxes multipliquen per 10 la magnificació de la seguretat, sí, però hi ha més inseguretat. És a dir, però les dades ens diuen que hi ha més robatoris, més furts, més agressions sexuals, dintre d'uns paràmetres encara no tan dolents com altres ciutats europees, això ja ho he dit. Però no és només, com us diria jo, jo recordo el crim de la Vila Olímpica, es va fer una enquesta de victimització després del crim de la Vila Olímpica, no sé si se'n recordeu, fa molts anys, allò que el jutge va parlar de la naranja mecànica, recordo, el jutge Ubiña que ho va investigar. Li agrada molt el jutge Ubiña, fer aquestes coses. Un dia hem de dedicar un programa, si et sembla, Carles, a parlar del jutge Ubiña, jo et donaré documentació. Però en aquell moment es va fer una enquesta de victimització. La sensació que hi havia a la ciutat de Barcelona va donar resultats altíssims. Per què? Perquè durant tots aquells 15 dies van parlar als mitjans de comunicació. Doncs anem a veure si és una sensació o no és una sensació. A Tito Álvarez, no sé si cal presentar-lo, va tenir una exposició força mediàtica com a portaveu d'Elite Taxi Barcelona. Avui el tenim aquí com a taxista, com a coneixedor dels problemes de la ciutat. Molt bona nit, Tito. Què tal? Com estàs? Què tal? A veure, sensació o no? Sí, hay sensación en determinadas zonas de la ciudad. Nosotros somos 10.500 taxis, estamos muy bien comunicados entre nosotros y es cierto que la sensación en barrios como el Raval, Barceloneta y donde hay más turismo, la sensación está. Los datos que nosotros tenemos en cuanto a taxistas, sí que se oyen hurtos, de descuidos que te quitan el móvil y tal, pero como siempre. O sigui, tu dius... En nuestro caso, sí. Com sempre. Sí. O sigui, no heu notat res de l'altre. Sensación, sí, pero ¿por qué? Sensació. Bueno, todos tenemos... Del taxi, perdona, Tito, yo soy muy usuària de taxi i fa molts anys portàvem Mampara i ara que suposadament Barcelona és tan insegura, la majoria de taxis ja no porten. Vamos sin Mampara, sí. És veritat. Sí. Bueno, quizás esa sensación es porque tenemos móviles, porque siempre estamos viendo vídeos. Antes pasaban cosas, tampoco las veíamos. Yo creo que todo tiene un poco que ver, ¿no? Y creo que no es Barcelona, es generalizado. I quin tipus de turista ve? Perquè la Núria deia un turisme sexual. ¿Es així o no? Bueno, quizás más turismo de botellón. No, en absoluto. Por lo menos es la percepción que nosotros tenemos. Además, por la noche, el tema del turismo sexual en Barcelona... Vosotros tenéis que saber, taxistas, que muchas veces el turismo sexual viene también de la mano de otro turismo, que es el turismo de congresos. Tenemos perfectamente identificados que muchos ejecutivos que vienen por la mañana a las ferias van luego, de putas por la noche y se mueven en taxis y en coches privados, y eso es así. Bueno, pero eso siempre ha pasado. No siempre ha pasado, pero cada vez hay más. No es un delito, pero se ofrece en el paquete, ¿me explico? O sea, se ofrece en el paquete de lo que estamos ofreciendo como Barcelona como posibilidad de ocio. No estamos ya pasando del ocio cultural, nuestro Gaudí, nuestra Paseo de Gracia, no. Es que el ocio que se está ofreciendo como paquete, outsider, és el tema de la prostitució, clarament. O sea, està altíssim. Però aquests que fan això fan més fàstic que por, diguéssim. A veure, m'entendre's, els porten allà... No sé. Sí, no fan por. No, pero es que a mí el putero no me da miedo. A mí lo que me da miedo son las mafias de trata de personas que tienen que surtir a esos puteros que son las que trabajan en Barcelona. No cal aquesta expressió, Núria, no cal aquesta expressió. Ja s'entén perfectament allò que està parlant. No entrem en matèria, no entrem en matèria. Els taxistes, a vegades, jo també soc molt usuària, són molt valents a la nit i això, eh? Jo a vegades agafo allò en un lloc i dius, carai, vull dir, és veritat, se la juguen. Ara, mira el que ens ha dit ell, més o menys com sempre. Jo recordo a París, potser tu, Tito, que tu coneixes bé, el del taxi, que van amb un gos i tot, un gos de vigilància, que el porten davant, vull dir, perquè estan molt indefensos, jo que he vist, clar,
Però no heu notat, això és molt important el que ha dit ella, perquè ell s'ho coneix bé. Incluso por los foros de taxistas, cuando yo empecemos con lo de Salvalona y tal, muchos decían, hostia, Tito, ¿no te estás pasando? Y yo decía, hombre, sinceramente, el que vea que no ha aumentado la delincuencia, que se lo haga mirar, porque es cierto, ¿vale? Pero también es cierto que en los últimos 2 meses, tanto Ayuntamiento como Generalitat han tomado medidas y ahora creo que toca esperar que esas medidas funcionen. No hacen nada. Bueno, y luego el que toquen són mesures de canviar la llei, també, de canviar el Codi Penal. Exacto. No sé si toca si ara o ponemos no. más policía, pero las leyes son iguales, el trabajo de la policía no sirve para nada. A vegades Magda reforçar el Codi Penal no baixa els índexs de criminalitat. No, sí, però hi ha un punt. La diferència entre furt, jo ara no vull fer un curs de dret, que sempre... Entre furt i robatori. Els robatoris ja estan condemnats, però el furt, que és allò que et fa tanta ràbia, que et robin la cartera, que et robin... Bueno, que a vegades t'espatlla la vida, perdona, et roben documents que necessites, doncs estan molt poc castigats i sobretot el tema de la reincidència, multireincidència. Este és el tema. Perquè la policia es desmoralitza, perquè pot detindre amb un 40 vegades, 50 vegades. I com la pena és petita, ni el jutge li pot decretar presó perquè la llei no li permet. La policia... És allò que deia abans, no sé si algú d'aquí deia, que entra per una porta... No és un tema. Sí, però este concepte de aquí no pasa nada también está cambiando. A ver, vamos, lo que es frustrante para la policía es no tener medios para actuar. Estamos cayendo en el error de lo que hay que hacer es una política de seguridad preventiva para que no te lleguen a robar la cartera en lugar de una política punitiva para meter a la gente en la cárcel. Porque si lo que funcionara sería la gravedad de las penas, allá donde hay pena de muerte, como en Estados Unidos y demás, no habría ningún delito. Entonces, la gravedad de las penas no incide casi nada en la comisión de los delitos. Lo que incide... Estoy totalmente de acuerdo amb el que diu. Pot actuar de forma dissuasòria. No, para nada. Està completament demostrat. No, i a més, un efecte dissuasori. Perquè la reincidència, d'acord, la primera vegada, d'acord que sigui lleu, no? La segona, passem-hi, que reincidència. Però quan un ho fa 10, 15 vegades que se n'en fot de la policia i de tothom... Però aquest debat mateix fa 15 anys que l'hem tingut, sí... A veure, abans hi havia la multireincidència, quan el franquisme, i un temps després. Llavors, tots els que érem tan progres i assats, vam decidir que això de la multireincidència no podia ser perquè de vegades les penes eren molt altes. I com va haver el primer ministre de Justícia, el Fernando Ledesma, com van guanyar els socialistes el 82, no? Era, si no recordo malament, llavors es va canviar i es va treure la multireincidència, no la reincidència, la multi, que la multi augmenta molt les penes. Llavors s'ha anat deixant, en plan allò demagog, no, nosaltres no castiguem... Bueno, clar, aleshores sí que seria dissuasori, perquè si aquest senyor que li agafa la cartera a qualsevol de vosaltres o una senyora gran que acaba de cobrar la pensió o els documents que tant t'han costat tenir i t'agafen les claus a casa, que et dona una sensació d'inseguretat, tot això, al cap de 5 minuts està al carrer... Però això és fonamental. Si em permets, Carles, només un segon. Volia comentar. Estic totalment d'acord amb el que diu la Núria i també amb el que diu ella, en el sentit que segurament és un... Parlaves de multifactorial i transcultural. La delinqüència té aquestes dues característiques. Hi ha un seria que a mi em sembla fonamental. Mireu, en l'època de l'alcalde... Fa molts anys, és igual, de l'alcalde Maragall, però no vull atribuir cap mèrit, diguem, a un color polític. En aquella època, i en l'època immediatament després, es va posar en marxa un sistema de seguretat que era la policia de proximitat. Una policia de proximitat que algú la va titllar de la policia amable. A mi no m'agrada veure policia pel carrer, no m'agrada. No m'agrada l'imatge d'un policia amb una metralleta, vestit de negre, amb un casc, a la... Jo he estat a Guayaquil i quan anava a la plaça de Catalunya de Guayaquil, per entendre'ns, en cada botiga hi havia un senyor de seguretat privada amb una metralleta per garantir la seguretat. A mi em provocava inseguretat. A mi no m'agrada això. Ara bé, aquesta policia que algú va titllar, no jo, algú va titllar de policia amable, que és la parella de la policia de la Guàrdia Urbana o de Mossos, patrullant pels carrers, parlant amb el veïnat, fent-se ressò dels problemes del senyor del quiosc de la botiga. Això s'ha perdut. Sembla una tonteria, no és superpolicia, no són policies superarmats, però aquella gent ocupava un territori, perdona, Carles, que és el carrer, que ara és el territori, magnificat per les xarxes socials, el territori que ha ocupat aquell que fa de la violència una forma de llenguatge. Una bona reflexió, no sé si vostès estan d'acord o no, però és una reflexió que fa el Carles Quílez i recordin que aquest programa ho fem perquè també a casa vostès puguin parlar amb la gent que tenen al costat. Tito, volia preguntar-te què et sembla el tsunami veïnal. Bueno, creo que es un movimiento vecinal muy bueno, pero que, en mi opinión, hay algo que falla. Porque en una población como Barcelona,
que hay 1.600.000 habitantes y no sé cuántas organizaciones sois, creo que sois alrededor de 50, ¿no? 40. 40, bueno, 1.000 personas, creo que algo falla. No sé si es la conciencia de la gente. Igual que hay medios que atacan a ciertos movimientos, a nosotros también, y nos quitan la mitad. A nosotros, Mossos d'Esquadra, nos dijo en la Plaza San Jaume que pasábamos de 2.000. A mí me dijeron. Bueno, es igual, 2.000 también es un número muy bajito. Y 3.000 también. Exacto. Yo quisiera que hubiéramos 50.000 o 500.000. Ojalá, ¿vale? Lo que creo que cuando tú haces una reivindicación y las administraciones a las que estás reivindicando, en este caso Ayuntamiento y Generalitat, están haciendo lo que pueden hasta donde pueden en sus competencias, no es verdad. Bueno, esa es mi opinión. Tú no tienes que ir allí. Acabamos de ver al Valle, acabamos de escuchar aquí que el Valle tal, que cual, y luego me voy al Ayuntamiento a protestar al Valle. Van a poner 300 Mossos. Falla el enfoque. Quan són els privats que tenen que fer la feina que haurien de fer les administracions? Vale, Es evident que falla. Que cuando hacen... No, está claro, pero ¿por qué no nos vamos a la delegación del gobierno para que castiguen la multirreincidencia, para que desbloqueen la ley Montoro y se puedan poner más funcionarios, más policías? A veure, deixem parlar Manel, per tancar ja aquest debat. Manel... És que si parlem sense algunes coses... Nosaltres, per una cosa logística, no podíem anar per tota Barcelona repartint cartes un dissabte, que és com més o menys va decidir-se de fer aquest moviment. Nosaltres vam entregar una carta no al senyor Batlle, sinó a la institució de l'Ajuntament, perquè no parlem només de policia. Hi ha àmbits que no són del senyor Batlle, com són els treballadors socials, on també incidim. L'altre vam anar a la Generalitat, on sí que van tenir una recepció més freda i ningú hi havia, més que un senyor mosso que ens va recollir la carta del manifest. Però nosaltres hem entregat carta a Fiscalia Superior de Barcelona i a la Delegació de Govern a Catalunya. Per tant, creiem que el pastís li toca un trosset a tothom. No, en eso estamos totalmente de acuerdo. Si estem d'acord en això, ho deixem aquí, sisplau, ho deixem aquí. Gràcies. Sempre que vulguis, Tito, pots parlar quan vulguis. Pots seure aquí. Bona nit. Hola, buenas noches. ¿Quiere que le hable en castellano? Por favor. Su hijo Leo era un chico que tenía una vida estupenda, ¿no? Con su mujer, su bebé de 4 meses. ¿Y una noche qué pasó? Pues el 25 de febrero del año 2018, mi hijo acababa de terminar de trabajar, volvía a su casa y en el camino fue interceptado por 5 individuos con la finalidad de robarle. Mi hijo iba en bicicleta, lo pararon e intentaron robarle. ¿Ese es su hijo? Sí, ese es ¿Nos mi vamos hijo. cerca de él? Sí. Elena Allende. Buenas noches. Elena, ahí tiene a su hijo, que una noche, como me decía, unos agresores fueron y ¿qué le hicieron? Mi hijo volvía de trabajar, lo detuvieron en el camino, muy cerca a su domicilio, en la avenida del Paralelo, a 3 calles de la policía de los Mossos d'Esquadra. Intentaron robarle, mi hijo se defendió. En aquel momento Leo Giga era un chico deportista, practicaba boxeo y no le tenía miedo absolutamente a nada. Se enfrentó mi hijo a los delincuentes con la consiguiente de que pudo con 3, pero habían 2 detrás de él. Uno de ellos sacó una barra de hierro, le dio en la cabeza, el otro no intervino y lo dejaron tirado en el suelo, en un coma profundo, en el 9º grado del coma. Esto fue lo que le sucedió a mi hijo el día 25 de febrero del pasado año. En esos momentos, mi hijo tuvo la mala suerte de encontrarse con estos individuos. Él era un chico deportista, fuerte. Tenía toda la vida por delante, una niña de 4 meses, un futuro brillante, él era cocinero. 2 días después se marchaba a un nuevo trabajo. Esa noche se había quedado completamente desamparado porque había terminado su contrato de trabajo. Esa noche es atacado a mi hijo para robarle. Esa noche mi hijo perdió la vida al igual que yo. Los 2 morimos aquella noche, porque no solo fue la destrucción de su familia, fue la mía y la de muchas personas que están detrás de nosotros. Esa noche fue terrible cuando me llaman y me dicen que mi hijo, que lo preparé todo,
porque mi hijo no sale de la sala de operaciones. Mi hijo logra salvarse gracias a los médicos del Hospital Clínic, pero estaba en coma profundo. Los delincuentes no son detenidos, a pesar de que habían cámaras delante de la Caixa, sitio donde ocurrieron los hechos. Los delincuentes no son reconocidos. Los testigos dan testimonio de lo que pasó, mas no son capaces de reconocer a los delincuentes. La policía pide y dice que mi hijo es el que tiene que reconocer a los delincuentes, cosa que no es posible. Una persona con unos daños cerebrales tremendos, no es posible llegar a este punto. Y así hemos vivido esta tragedia que empieza por la delincuencia que había en aquellos momentos, que hay en Barcelona. Delincuentes que todavía están en las calles, delincuentes que no han sido detenidos, delincuentes que pueden hacer daño en cualquier momento a cualquier otra familia y destruirla como lo han hecho con la mía. El silenci... El silenci que hi havia aquí en el plató, en aquest estudi número 5 de Televisió Espanyola, a Catalunya, ha estat impressionant. Hem vingut d'una xerrada, no? Ha entrat ella, Helena, i ha explicat la seva història, que la vol compartir aquesta nit amb tots vostès. La història d'una mare i un fill. Com està ara el seu fill, Leo? Mi hijo en estos momentos se está recuperando paulatinamente. Gracias al amor, siempre digo, gracias al amor, porque la fuerza, porque mi hijo es un luchador y la fuerza que le transmitimos con cada gesto, cada palabra, cada noche, cada instante, en cada actitud que él pueda tener, en esos pequeños momentos que su cerebro llega a conectar, porque hay momentos en que él conecta y luego se pierde, se va, se evade, pero en esos instantes cuando él vuelve y yo soy capaz de mirarle a los ojos, está mi hijo allí, tratando de salir. Es así como está el día de hoy. Es así aquí como me tenim una dejaron a mi hijo. fotografia abans i després de l'agressió. Es antes y después, solo unos meses. Esto fue en Navidades, en París, con su bebé. Y esta foto fue cuando él estaba después del coma, que salía del coma. ¿Rebeu algún tipo de ayuda? ¿Os ayuda alguna persona? Absolutamente nada. No recibimos ningún tipo de ayuda. De hecho, yo en aquel momento tenía una pequeña empresa de turismo, tenía una vida plena, mi hijo tenía su hogar, su familia, su esposa, su niña, su trabajo, se ganaba muy bien la vida. Mi otro hijo, porque tengo 2 hijos, mi otro hijo en Inglaterra trabajando Me permite un momento, porque dice tenía su esposa, ¿ya no la tiene? No, al día de hoy no la tiene, porque ella no pudo soportar la presión y tiró la toalla. ¿Y su hija? La niña la vemos de vez en cuando porque suele marchar ella mucho de viajes, sobre todo a París, porque ella es de Francia. Esto es, al día de hoy, en aquel momento, cuando pasan todos los hechos, teníamos cada uno nuestra vida. Cuando me veo, después del coma, mi hijo va a Goodman, pero son solo 3 meses que nos da el estado de rehabilitación. Mi hijo sale de Goodman y me dicen, ¿dónde tengo que llevarlo? ¿A una privada? ¿A tu casa? ¿Dónde? ¿Un sociosanitario? Cuando mi hijo sale del Hospital Clínic, sale perfectamente, hablando, sale bien, porque había sido estupenda. En Goodman tiene un retroceso. Hubo una cierta situación que le pasó allí. En vista de esto, yo como madre, pensando que podía ser algo puntual, que no iban a demorar las ayudas, me embarco en la situación de llevarlo a una clínica privada donde mi hijo fuera atendido porque necesitaba de una rehabilitación. Es donde viene mi ruina económica. Y no lo he entendido antes, ¿qué ha pasado con los agresores? ¿Qué es exactamente lo que les ha pasado? Què els ha passat? Perquè vostès preguntaran també el mateix, no? I què els va passar amb aquella gent que van fer aquesta terrible desgràcia? Nada. ¿Nada? No, nada. Están por ahí perdidos. Si alguna vez alguno de ellos cae detenido por algún delito que puedan cometer, si se les puede relacionar con lo que pasó aquella noche, obtendremos nosotros justicia. Mientras tanto, mi hijo vilipendiado en 2 aspectos, por los que tienen que protegernos, por conseguir que se llegue a encontrar esa justicia,
y por el otro lado, por las administraciones que no nos han ayudado, que nos han dejado caer económicamente, porque yo, su madre, he tenido que mendigar por las calles de Barcelona con una hucha pidiendo a la gente, ¡un euro! No pedía más, solo 1 euro, para que me ayuden a llenar esas latas que yo necesitaba cada mes para poder asumir los gastos entre 6.000 y 8.000 euros que me estaba costando y lo que me llevó a la ruina. Efectivamente, una vergüenza, porque hay dinero de las administraciones para otras cosas, pero no para los que vivimos aquí y los que trabajamos. Soy de Perú, llevo 30 años. Elena, ara continuem aquí. Jaume, sisplau, podries parlar amb aquestes senyores que ja fa temps que volen parlar. Hola, Carlos. Els demanaria, si us plau, si us poden posar a les 4 de peu, perquè són veïnes del Besòs i de la Mina. Entenc que alguna de vostès és mare, també. I què n'opinen del testimoni de l'Helena com a mares? Què farien vostès si patiguessin el mateix? Pues yo lo mismo que esta señora haría. Y lucharíamos y yo buscaría bajo tierra y tarde o temprano se daría con ellos, ¿eh? Se daría. O sería la de ellos, sería la mía, ¿eh? Carlos, les hem vist molt indignades des d'aquí, amb molta intensitat, emocionades també, com per exemple la companya. Té la paraula, si us plau. Yo me he emocionado porque soy madre y padezco porque tengo mis hijos y me duele estar mirando el móvil. ¿Habéis llegado al trabajo? Sí, mamá. ¿Habéis llegado a casa? Sí, mamá. Eso es muy, muy duro, para una madre. Sufriendo estar todo el día, pendiente ¿no? Patint constantment. todo el día. El llegar al trabajo, mamá, bien. El llegar a casa, mamá, bien. Mi niño trabaja de noche, mamá, ha llegado, bien, mamá. Es muy duro, pasarlo. Yo no sé lo que opina la gente, pero yo como madre lo estoy pasando muy mal ahora. Permeti'm que li pregunti també a vostè, ara pateixen més que fa 5 anys, fa 10 anys, per la seva família, per la seva casa, al final per la seva integritat. Estoy muy indignada, aparte de este chico pobrecito que me sale muy mal, y a cualquiera le puede ocurrir, por desgracia, pero es que todas las barriadas, todas, yo le digo, de la Mina, ellas del Besòs, vienen de la Prim, vienen de Pueblo Nuevo, de la que sea. Hay mucha delincuencia y poca seguridad. Es que yo me levanto, voy a trabajar y voy giñada, para decir la palabra. Claramente. Exactamente, porque yo digo, a ver, ¿por dónde van a salirme? Yo no conozco a porque yo he vivido toda la vida en mi barrio y siempre ha habido de todo, como en todos los lados, pero se ha puesto, desde que viene mucha gente del este, ¿vale? Es una pasada. Y ahora que quieren poner a los megas estos aquí, pues no veas. Encima, como no hay delincuencia, no hay yonkis... Es refereix als menors no acompanyats, no? Els menors exactamente, ¿por qué no lo ponen en donde Pedralbes o donde la Colau, donde viva ella? A ver, dice que no hay tanta delincuencia. Es verdad, es una vergüenza. ¿Qué presidenta esta? ¿Por qué no pone las coses en condicions? Senyores, a totes 4 els agraeixo moltíssim la seva paraula, de veritat, un fort aplaudiment per a la veu del poble, perquè al final, Carlos, aquí tenim... Gràcies, Jaume. Tot el sentiment representat. Moltes gràcies. Vale. Després seguirem, senyora. Moltíssimes gràcies. Si volen participar en algun moment, m'ho diuen, que no es preocupin, que les donaré la paraula. La història d'Helena no finalitza així, no finalitza, sinó que, atenció, perquè ella ara què fa? Què és el que fa ara, vostè? Què fa? Ha optat per també vigilar, ¿no? Sí. Pues lo digo en castellano, perdone, para... No hay problema, le entiendo. Vale. Patrulla la ciudad, ¿no? Sí, tengo que, a raíz de este problema, porque considero que los delincuentes que actuaron en contra de mi hijo de esta manera no nacen de un día para otro. Considero que la gente que está en estos momentos robando en los metros también se desplazan a las calles, empiezan robando una billetera, un teléfono y luego van a más, porque cada vez ellos se sienten seguros y puede llegar el caso de encontrarse, de ser este tipo de delincuentes, porque no tienen corazón, porque van a matar, porque esa es la realidad. Entonces, ¿qué hago yo? ¿Qué hice? Cuando empiezo con todo esto, cuando paso el luto, cuando soy consciente, decido buscar personas que estén haciendo algo por Barcelona, porque yo sola no me encuentro, no sé por dónde caminar.
Toqué muchas puertas avisando de lo que pasaba, de lo que yo necesitaba, y nadie me abrió las puertas. Me encuentro en estos momentos con Patrulla Ciudadana, me encuentro con Salvalona, ¿vale? Entonces, a raíz de esto yo me involucro con este grupo. Y también salgo a patrullar en el metro, porque yo soy usuaria del metro y de las calles porque transito en bicicleta. Por lo tanto, puedo ver las dos vertientes, por los dos lados. ¿No tiene miedo? No, no tengo miedo, porque cuando pasa la situación de mi hijo, yo, como dijo la señora hace un momento, he salido a las calles en mi bicicleta a buscar a los delincuentes. Yo me he pasado noches enteras por las calles buscándolos. ¿Vale? Como dicen, porque no encontré la justicia por ningún lado, por lo menos la satisfacción de saber que su madre, la madre de Leo Giga, no está con los brazos cruzados. Necesito encontrarlos, necesito que se haga justicia de alguna manera, porque ya solo el hecho de tener que afrontar esta situación terrible. Dona la paraula a la taula. Núria m'ha demanat la paraula. Endavant, Núria, sisplau. Lo primero de todo, la acompañamos en el sentimiento de impotencia que todos podemos sentir ahora mismo por lo que ha pasado, ¿no? Pero lo que quiero señalar es que esto pasa, además de por la desgracia que sucedió, cuando el Estado falla y hay una sensación de impunidad. Yo creo que lo que genera más frustración es que te pase algo de esto y que nadie responda por el asunto. Pero esa impunidad nos puede llevar a una situación muy peligrosa como sociedad, que es a tomarnos la justicia por nuestra mano. Yo empatizo totalmente con ella y con todo el que le pase algo, pero eso jamás nos debe llevar a tomar el papel de vigilantes, o sea, a tomar el papel de lo que es la seguridad pública, porque los funcionarios son los responsables de la seguridad pública y nosotros no podemos tomarnos la justicia por nuestra mano porque ya hay sitios donde eso pasa y hay de todo menos justicia. Porque además pone en peligro su propia... Momento, por Igual favor. es porque no hay suficiente, señora, pero lo que tenemos que hacer es pedir que haya más, no salir a la calle a tomarnos la justicia por nuestra mano, señora. Eso es lo que yo opino. A ver, Sònia, un moment, sisplau, és que no se'ls escolta, un moment, sisplau. M'agradaria que l'Helena ens expliqués exactament en què consisteix aquest patrullatge, ¿no? Cuando usted dice que sale a patrullar y en el metro, ¿en qué consiste realmente esa labor? ¿Qué hace usted ahí? Nosotros solimos salir en grupo de 5 personas. Nosotros no tenemos la intención de interferir en la labor de la policía, para nada. Nosotros somos un apoyo, un respaldo, nada más. Nosotros salimos como prevención. Cuando nos encontramos en el metro con delincuentes que ya de alguna manera los tenemos identificados, lo que hacemos es avisar. Y si no podemos, en ningún momento ponemos en peligro ni a los pasajeros, ni actuamos en contra de los delincuentes, ni a ustedes, ni mucho menos, ni a nosotros mismos, porque los delincuentes cada día están mucho más agresivos, ¿no? Lo único que hacemos es prevenir, que de eso se trata, prevenir y dar un poco la voz de alarma para que la gente esté atento a lo que pudiera pasar en esos momentos. ¿Quién los ha formado para hacer esa labor? Porque eso no se hace solo. Se recibe formación. ¿De quién? Y los nuevos que se van incorporando también de personas preparadas en este tipo de situaciones. Por ejemplo, ¿quién? ¿Una empresa privada? ¿Alguien público? ¿Quién hace la formación para vigilar Tenemos las calles? particulares, a tu sí. rollo. Vale. Y antes cuando usted decía que los busca, que sale a buscarlos, ¿usted tiene alguna sospecha de quién son? Sí. ¿Y por qué no se lo dice a la policía? Porque la policía de alguna manera sabe, por así decirlo, porque hubieron unas cámaras en aquel momento, la policía dice que no se les puede identificar, pero también hay una parte que me gustaría reservármelo. Vale, sí, sin ningún Lo problema. único que le puedo decir es que como madre sigo batallando y estoy allí. A veure, dos coses, sí. No sé si recordes, Carlos, però ja vam tenir aquí, quan vam parlar de la inseguretat, ja va venir una noia que també patrullava en el metro. Sí. Vull dir que no és ella. Jo crec que ella no causa cap perill. Jo crec que tu, la psicòloga, ho sabràs millor que jo, que ella té una necessitat psicològica de trobar els delinqüents. Està actuant des del sentiment de la impotència. Ella té aquesta necessitat de fer-ho i d'encontrar-los, claro. Si els troba millor. Llavors jo crec que no crec que causin cap perill. És que no crec que hi hagi res que pugui reparar el dolor, sobretot primer que li han produït al Leo i segon que li han produït a aquesta mare, d'acord? I moltes vegades des d'aquest dolor, des d'aquest sentiment d'injustícia, des d'aquest sentiment, perquè sí que és cert que hi ha un sentiment generalitzat, no sé si esteu d'acord, que
aquí no pasa nada. Esto es, vamos, esto es jauja. Lesionan a este pobre chico, fijaros en qué estado lo dejan y esta gente sale impune. Y entonces una madre, desde el dolor y desde el sentimiento de injusticia de que no hace nada, decide que ella sí que va a hacer algo. Lo que pasa es que estoy de acuerdo con Nuria en lo que ha dicho, que muchas veces desde ciertas emociones y desde ciertas vivencias personales podemos ponernos en peligro nosotros mismos también. Y es una labor que en realidad estamos pagando impuestos no para que la hagas tú, Elena, para que la haga la gente que realmente la tiene que hacer. Las administraciones. Que a lo mejor el problema es que no sé si la están haciendo, yo creo que sí, pero no deberías salir tú. Deberían hacerlos quien lo tienen que hacer, que para eso pagamos todos impuestos. Estoy de acuerdo. Yo como madre no tendría que salir, no tendría. Ninguno de nosotros, absolutamente nadie, a exponernos de alguna manera, no. Pero también es verdad, ese sentimiento de impunidad que tienen, que pululan por las calles, que están por ahí, que pueden hacer daño a cualquier familia, porque ayer fue Leo, mañana puede ser tú, puede ser tu hermano, cualquiera. Sí. Eso no se puede permitir, porque está ahí, no se ha abierto el caso, está ahí, guardado. Elena, aquesta nit en aquest programa Ara i Aquí, usted ha venido, ha podido expresarse. Nosotros le pedimos que le dé un beso a Leo de parte de este programa. Gracias. Y que pues siga usted luchando por esa idea, sobre todo para que usted, yo no sé si su hijo sabrá o no lo que usted está haciendo. ¿Lo sabe o no? ¿Es consciente de esto? ¿Llega a serlo? Hace 2 días, mi hijo mayor tuvo un pequeño percance con Leo, porque Leo es un niño grande. Es un chico 24 horas que hay que atenderlo. Lo tengo en casa conmigo porque no he podido asumir más los gastos de la residencia donde él estaba, porque llegó un momento, como le he dicho, que he tenido que mendigar en las calles de Barcelona. Esto no me lo va a quitar nadie, incluso la señora Ada Colau. Cuando yo le dije a la señora Ada Colau que había una situación de inseguridad, no se me hizo caso. Hace 2 noches atrás le dije a mi hijo cuánto lo amaba, me acerqué a abrazarle, le dije, te amo tanto, vida mía, que nunca te voy a abandonar. Y la respuesta de mi hijo en aquel momento de cordura fue, yo también, lo mismo que yo. Y le dije, nunca, vida mía, te abandonaré. Fírmalo, fírmalo. ¿Cómo que lo firme? Sí, en un vídeo. Y yo, en esos momentos, la escena fue tan dramática que lo único que hice fue llorar, y a mi hijo se le caían las lágrimas. Fue un instante de conexión entre madre e hijo, fue un instante de cordura por parte de mi hijo en que su cerebro conectó. Mañana no lo sé, no sé lo que pasará dentro de una hora, si se acordará, no se acordará. Qué bonita esa frase, aquí vamos a cerrar esta entrevista. Tu madre siempre va a estar contigo. Tiene una frase, ¿no? Aquí al programa Ahora y Aquí, ¿no? Digo, yo siempre voy a estar contigo, hijo mío. Elena, ese es el ejemplo de una madre coraje y valiente que lucha por la injusticia que muchas veces la vida nos trae. Muchísimas gracias. Gràcies. Moltes gràcies també a vostè. Gràcies. Nos acompaña cap allà, Manel. Moltes gràcies. Y que no se encuentren. Hemos de desear que todo vaya bien, pero desear que los encuentren. Y que los juzguen. Y que la pena sea muy alta. Gracias. Hombre, és que la pena que corresponde a este és molt alta, la pena, eh? El tema és que no els han trobat. Però això no és un furt, això és gravíssim, eh? Vull dir que... I tant que és gravíssim. I l'Helena, ja sé que res et pot millorar, però si tu els veiessis que s'ha fet justícia agafant-los, jo crec que psicològicament ella milloraria molt. Una història, aquest programa està ple d'històries. És la 3a temporada. Molts de vostès han passat per aquí. Les portes de Televisió Espanyola a Catalunya continuen obertes per tots aquells que vulgueu venir aquí i exposar la vostra història, perquè és un programa d'històries reals. Seguim, i ho fem amb la Imma Viuda, secretària de Comunicació i portaveu del Sindicat Autònom de Policia. Molt bona nit i benvinguda. Bona nit, Imma. Gràcies per venir. Què li ha semblat aquesta història? Perquè he vist que estava escoltant-la ja. Què li ha semblat? Doncs molt commovedora, evidentment, i entenem perfectament com es pot sentir la senyora Allende i li puc garantir que tant policies com ciutadania em sembla que tenim un objectiu comú, que és combatre aquesta inseguretat latent que sembla que hi ha a la ciutat de Barcelona. Tenim
o no tenim un problema a la ciutat de Barcelona de seguretat? Barcelona és una ciutat menys segura que anys enrere, degut a, bàsicament, segons pensem nosaltres, a la manca d'inversió en seguretat pública que ha hagut i que, evidentment, ara ens està passant factura tant a la ciutadania, que és la víctima directa d'aquest augment delinqüencial que ha pogut haver a la ciutat, com també de la mateixa policia, perquè és una qüestió que encara no s'ha tractat aquí, però nosaltres també estem patint les conseqüències en molts aspectes. Només per anomenar-li un, quan ens adrecem a un incident, en molts casos estem venuts, perquè són pocs efectius i d'alguna manera també veiem perillada la nostra integritat física. Crec que han convocat noves places pels Mossos i la policia? Doncs sí. Ho dic perquè ho he llegit avui o no ahir. Sí, ahir o abans d'ahir vaig llegir que havien convocat places. Era per alguna cosa també, no? No perquè sí. Doncs sí, és una qüestió que hem estat demanant gairebé fa 3 anys, que estàvem denunciant que ens trobem sota mínims. De fet, la nostra organització va engegar una campanya en aquest sentit per pressionar l'administració, però, esclar, hem de tenir en compte que portem 7 anys, des de l'any 2012 que no es convocaven places. Ara, al juny, han sortit uns agents de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, però, evidentment, nosaltres tenim un dèficit elevadíssim d'efectius i un degoteig constant. Cada any són menys policies al carrer. Ara m'ha vingut al cap això que diuen a vegades a les campanyes electorals, quan parlo ara dels ajuntaments, de les ciutats, que sempre els candidats i les candidates diuen i posarem més policia de barri. Sempre surt aquesta frase. I posarem més policia de barri. Després, mai es fa. Jo me'n recordo ara perquè... Doncs li diré una cosa en aquest sentit. Malauradament, i degut a aquesta manca d'inversió en seguretat, hem passat d'un model preventiu, aquesta policia, per exemple, potser un dels models preventius en seguretat és l'anomenada policia de barri, policia de proximitat, però inclús el patrullatge, la vigilància preventiva als districtes de la ciutat doncs ha anat en detriment, perquè no tenim efectius, i ha anat en detriment i hem anat tendint cap a un model més reactiu. És a dir, que la policia avui dia, malauradament a Barcelona, està anant a reacció als incidents. Estem anant, com qui diu, a salto de mata, no? I això, evidentment, es tradueix en un augment delinqüencial. Si no estem vigilant els carrers, si no estem vigilant els districtes, evidentment, el delinqüent al final... La principal preocupació dels agents quina és en aquest moment? Home, preocupacions en tenim moltes, però que no arribem a tots els incidents i que, a més, no estem donant el servei de qualitat que hauríem de donar. A banda d'això, nosaltres no estem treballant amb les eines que hauríem de treballar degut a aquesta manca d'inversió. Els nostres companys s'estan trobant molts cops a districtes que estan patrullant molts menys patrulles dels que eren anys enrere. Tot i que s'està intentant revertir la situació en aquest sentit. Però és que sembla mentida, no? Sembla mentida que parlem aquí, en aquest moment, de dir, no, hi ha menys policia. O sigui, és que sembla mentida, no? Hem de tenir en compte diversos aspectes. Al no haver inversió, no hi ha aquestes noves tongades que ara sí s'estan donant, però que hem de tenir en compte que, per exemple, aquesta promoció, aquesta convocatòria que hi ha en curs, ara mateix que n'hi ha una, no la tindrem fins al juny de l'any que ve als nostres carrers i són agents en pràctiques. Llavors, aquí hem de tenir en compte que els policies es jubilen, que els policies s'incapaciten per malalties, per salut laboral, que han d'abandonar el cos, malauradament, en contra de la seva voluntat, però, a més, alguns agents, donat a la situació actual que patim, les condicions laborals, també ha hagut un èxode, entre cometes, a les policies locals. Hem canviat el model. Abans, les policies locals volien venir als Mossos d'Esquadra i ara, d'alguna manera, ha anat canviant aquesta situació i ara trobem que són els Mossos els que, donades les condicions laborals, volen abandonar el cos i marxar a policies locals. Llavors, cada cop tenim menys policies al carrer. Ara sí que ja m'he quedat. Ara resulta que els Mossos no volen continuar de Mossos, alguns, per les condicions laborals o perquè tenen por. Hem de tenir en compte... Digue'm la veritat, ja que és una pregunta molt directa. Per les condicions laborals o perquè tenen por? És que tot és el mateix al final. Ens trobem que si un patrulla ha de patrullar pel districte i no té reforços, doncs, evidentment, la seva integritat física perilla, però bàsicament aquest èxode s'està donant perquè tenim agents que fa anys que estan fent viatges des del seu domicili fins a ciutats com a Barcelona, anar i tornar cada dia. Durant anys no han pogut apropar-se a casa perquè no ha hagut convocatòries, llavors no hem pogut reforçar els agents, no ha pogut haver una certa mobilitat. Però, perdona, en aquests casos es produeixen permutes, no? És a dir, no és que es perdi l'efectiu, sinó que el mosso va a una localitat
X i aquell policia local ocupa el lloc. No funcionen així les permutes? No són tan senzilles. De fet, és una qüestió de mèrits professionals i si un agent vol permutar amb un altre però no té els mateixos mèrits per guanyar aquella plaça, doncs no s'aprova. No és tan fàcil, ja ens agradaria. A veure, el Tito i el Manel volen fer una pregunta, sisplau, endavant. Efectivament, Carlos. Tito, si vol començar vostè. A mí me gustaría saber estas plazas que salen, si son para sustituir a agentes que se retiran por jubilación o lo que sea, o son más de las que hay, o se suman. Porque creo que ese es uno de los grandes problemas. Sé que hay una ley nacional, la ley Montoro, que no deja que se pongan más agentes, ni de Guardia Urbana ni de Mossos, y creo que ese es uno de los problemas que tenemos y que tendríamos que solucionar. Creo que es así, ¿no? El problema que tenemos actualmente es que, según unos cálculos que hicieron hace más de 10 años, hay un déficit. En ese momento había un déficit de 1.800 agentes, comparado con lo que es la actualidad. Entonces, todas estas reposiciones que se están haciendo continúan siendo insuficientes. Cuando esta tercera nueva tongada, que ahora hay en curso una convocatoria de 750 plazas, habrá otra que se anunció, pues como bien ha dicho él, hace un par de días. Lo que haremos al final es conseguir estar más o menos como estaba previsto estar hace 10 años. Tenemos en cuenta que el contexto actual, tenemos un nivel de alerta antiterrorista 4/5, que no lo teníamos hace una década, tenemos un nivel más elevado de población, por tanto, todos estos factores al final lo que hacen es que necessitamos una inversió real. A mi em dona tanta vergonya, això que estàs dient, em fa vergonya escoltar, no? I t'ho agraeixo que ho diguis, no? Diu, tindrem com fa 10 anys. Però quina vergonya és aquesta? Però això com és possible? Però com és possible? O sigui, vivim en una societat en què tot es programa, tot es té present, i anem mirant i què farem i què no farem, i estem parlant d'un cos tan important com els Mossos d'Esquadra per parlar d'aquest tema de la seguretat, i avui aquesta nit ens portes una de les veritats. Bueno, podem estar com estàvem fa 10 anys. Vergonyós. Però s'havia demanat molts Mossos més i, com deia el Tito, es va dir que no. S'havien demanat una de les vegades, em sembla, no sé si 500 Mossos i en van donar 50 ara. No, finalment es van convocar, es va poder convocar. Sí, que són els que ara mateix acaben de sortir. Perquè fa molt temps que des de la Generalitat els diferents consellers han anat demanant i van dient que no. És evident que costen diners, perquè hi ha una bona escola de policia. Ai, mira, Magda, hi ha tantes coses que costen diners. Però clar... O sigui, hi ha moltes coses que costen diners a Catalunya, no és per res. Penseu que tenim una bona escola de policia, no sé si ella... La tenim. I tant, que la tenim. Jo la coneixo, a més a més. Però tu hi has passat, jo només he anat a fer alguna conferència i, per tant, tenim una molt bona escola de policia que pot estar desaprofitada. Davant de tot això, pot estar desaprofitada, perquè se'ls forma bé, però és el que diu ella, un policia format pot trobar els delinqüents aquests dels fills. Però, clar, si han d'estar fent unes determinades feines i fent-ho tot alhora, és que no pot ser. Desaprofitem l'escola de policia que tenim, que és molt bona. Encara som la segona institució més ben valorada de Catalunya. I això és perquè, tot i les nostres condicions laborals, la gent continua donant el 200%. No és per un altre motiu que aquest. Com els metges, que també passa. Sí que necessitem inversió. A veure, un moment, sisplau. Manel, endavant. A veure, jo abans, quan Carles havia comentat una cosa, va lligat amb tot això. Vull dir, fan falta Mossos i fan falta Guàrdia Urbana, ho portem dient anys les entitats veïnals. Anys ho portem dient. Montoro ens ha fet la guitza. Sí que és veritat que, com dèieu, no sabem si és per jubilació o per cobrir forats o fan falta, però una part és la part també de l'alerta antiterrorista. Tenim molts Mossos que estan destinats a altres funcions que no poden estar per lo que necessita el veí del carrer. Però dius, escolta'm, algú es pregunta si sabem que un Mosso o un guàrdia urbà no té que entrar als exàmens, a l'acadèmia i pot trigar gairebé 2 anys en estar operatiu i sabem que en 2 anys ens pot patar això, pues con estas cartas jugamos, señores. Escolta'm, què fa un Mosso darrere un taulell del Departament d'Economia? Què fa allà? Què fa un guàrdia urbano? Què fa un guàrdia urbano fent tasques administratives? Escolti'm, si tenim una mancança, fins que no surtin aquests nois i noies que estan treballant, que els ajudin a poder fer unes altres feines que els ompliran més com a vocacionals policies del món. I, perdó, hi ha una cosa que heu dit molt bé, que és un dels nostres eslògans des de fa mesos o anys, i és policia preventiva. Jo recordo quan era petit, que veia l'Urbano quan anava a l'escola, el saludava, senyor Anton, anava amb la motoreta, què tal? Això s'ha aparegut.
I el Serenus, teníem el Serenus. Bueno, sí, però el Serenus era per altres històries. Ajudaven, et donaven seguretat. No la tenia ningú. No la tenia ningú. Para los amantes que tenía la gente. Perdies la clau i es venia el Sereno, t'entrava... Però escolteu una cosa, no estem d'acord que si es fa prevenció no fa falta tanta reacció? Però no només una prevenció. Mira, és que, com he dit abans, tornem una altra vegada al mateix. Tot és multifactorial, la realitat sempre és multifactorial. Estic absolutament d'acord amb el que estaves dient i, evidentment, més efectius està clar que fan falta. I aquesta prevenció policial és necessària, però dic jo, i vaig més enllà, no caldria una prevenció de, primer, hi ha un augment de consum de substàncies, especialment en menors, alarmant. Una persona que ha consumit certes substàncies, el lòbul prefrontal es desconnecta, hi ha més desinhibició i si portes una arma a sobre estem en perill. Segon, hi ha una, l'altre dia, Carlos, tu i jo parlàvem a la ràdio, hi ha una banalització i una normalització de la violència que ja veiem pallisses a les xarxes socials i a la televisió i aquí no passa res. I després hi ha una educació en els nostres joves que està molt basada en el pobret, la sobreprotecció, el rei del mambo, aquesta manca d'empatia, i aquest tio, quan surti al carrer, potser delinquirà perquè el 90% de la gent jove comet delictes té conducta criminal en el sentit de delictiva, i si a més té una parella i és heterosexual, potser agredirà la seva parella. I aquí també s'hauria de fer prevenció social i educativa. Estem d'acord, Sònia, és veritat que falta aquesta... Hi ha una manca d'educació i és veritat això que has dit, vivim en una societat cada vegada més violenta, no? Sí. I ho trobem com normal. Està normalitzada. I no pot ser que estigui normalitzada. Me vull agrair, de veritat, que estiguis aquí, que parlis així amb tota sinceritat. Ara portaré aquí un exemple, d'acord? Perquè aquest programa, perquè també em diguis l'opinió. Quants cops heu pensat mentre dormíeu, a lo millor aquesta nit, i si ara m'entren a robar, què faig? Primer, una mica de por, Em llevo, em faig el dormit, què faig si jo noto que a casa meva entra algú a robar i estic al llit? Ara, l'Àngels Cartes ens explica la seva experiència, que té relació amb això que jo he explicat. Molt bona nit i benvinguda. No tens micro, no? Espera, vaig a buscar el micro. Espera't aquí. Espera que busco el micro, si no, no et sentiran. Tranquil·la, que jo estic aquí amb el micro. S'agraeix. Bona nit. Bona nit. Què et va passar? Res, estàvem dormint i ens vam llevar de bon matí i en llevar-me jo primera surto al passadís i veig la porta de casa oberta. I clar, et quedes glaçada perquè és obvi, algú ha entrat, però sobretot no saps si ha sortit. Clar, això també és veritat. Bé, jo és el primer que vaig pensar. Vau veure la porta oberta. La porta de casa oberta i clar, et quedes molt amb una sensació de vulnerabilitat total, no? I ràpidament, doncs, amb calma, vaig avisar el meu company, que just ell es llevava també, i vam començar a mirar les portes de casa, a obrir totes les portes, mirar totes les habitacions, per si era encara dins. Perquè vau pensar que algú havia entrat, evidentment. Vaja, jo ho vaig veure molt obvi, que sí, havien entrat. Aleshores, jo el primer que em volia assegurar és que no estigués a dins. Per estar segura. Dins d'aquella sensació d'inseguretat, sí. I no vau escoltar res a la nit? No, nosaltres, de fet, el dia anterior havíem tornat de vacances i havíem deixat les maletes i totes les coses al menjador, era una mica caòtic i vam anar a dormir normalment, vam dormir tranquil·lament, afortunadament no vam sentir res. O sigui, estàveu dormint? Dormint tranquil·lament. I va entrar algú a casa? Sí. Va robar alguna cosa? Van entrar directe al menjador i van agafar únicament el bosso del meu home, unes claus de casa que estaven al menjador i una pulsera. I van robar exclusivament el bosso. De fet, el meu company, quan va sortir a l'escala a veure si trobava algú o no sé què, es va trobar el bosso, que havien pres els diners que portàvem del dia anterior de la fiança de l'apartament que havíem llogat de vacances i una targeta i van trobar el bosso
allà s'havien portat els diners i una targeta. I vau trucar a la policia, vau fer una denúncia, vau presentar una denúncia? Exactament, vam presentar la denúncia, vam venir cap a casa, ens van indicar quin seria el procediment i, a més, ens van dir que vindria la policia científica, havíem de trucar a l'assegurança, canviar el pany perquè estàvem sense claus a casa i les nostres claus estaven rondant, vés a saber per on, i aleshores, mentre fèiem totes aquestes coses, doncs ens va trucar aquell mateix dia la Guàrdia Urbana. Sí? Em va trucar al meu telèfon i em va demanar pel meu company, cosa que em va estranyar, però bueno, sabíem que estàvem junts i li van dir, escolti, que hem trobat una targeta, hem trobat un delinqüent habitual amb unes claus, amb uns diners, tal i qual, i entre les coses que hem trobat, doncs una targeta a nom de vostè. Per tant, el van localitzar? El van localitzar aquell mateix migdia, era un client habitual, era un noi jove, client habitual i... Ai, perdó, client. Ja està. Ja s'ha entès. Delinqüent. S'ha entès perfectament, no es preocupi que s'ha entès perfectament. Delinqüent habitual i ens van dir de passar a reconèixer aquelles claus, aquells diners, aquella targeta. I per què creus que va anar a casa teva? Per algun motiu concret? A veure, jo visc a la Ronda Universitat, que té una situació molt concreta, i és que és una parada d'autobusos, una estació d'autobusos encoberta. Hi ha més estacions, hi ha més parades d'autobusos que a Sants Estació, per exemple. Tenim tots els vehicles privats, limusines, de tot, allà aparcant, i allà on hi ha un turisme salvatge, a la nostra escala hi ha 4 pisos turístics. O sigui, hi ha 4 pisos turístics. Un d'ells il·legal i denunciat, i aquí està, i entra i puja molta gent a la nostra escala. I mitja Barcelona té claus a la nostra escala. Per tant, és més fàcil que puguin entrar, no? Jo tinc la sensació que van entrar perquè ens veurien la nit anterior amb les maletes i demés. Sí, perquè observen. Sí, perquè a més, nosaltres ja ho sabem, hi ha uns quants nois al nostre carrer, a la Ronda Universitat, que tu ja els reconeixes. Són pispes que estan allà controlant la jugada. Àngels, esperem que aquesta nit no entrin, eh? I tant. I tant que no. Ara ho tenen difícil. Perquè ja heu posat més... Home. Vaig a preguntar-li. Gràcies, Àngels. Moltíssimes gràcies. Imma, què cal fer quan entra algú a casa? Què caldria fer? Atenció, perquè aquest consell vull que tothom ho escolti, eh? Què cal fer si tu estàs a casa i saps que algú està entrant? Home, evidentment, no enfrontar-se mai a l'agressor. Mai. O a la persona que estigui intentant accedir. I en la mesura del possible trucar al 112. O sigui, atenció, mai enfrontar-se. De tota manera, en la majoria dels casos són, per la tipologia delictiva, el robatori amb força a domicilis, en la gran majoria dels casos, són persones silencioses que en el moment que són enxampades surten del domicili. Alguna vegada us heu trobat en una situació similar? Alguna situació que conegueu? Però jo, des del punt de vista professional, moltes, el que diu ella, entren i sembla mentida, no?, el que li ha passat, que no t'has assabentat i segueixes dormint. Tenen la pràctica de fer el lladre silenciós, que si vosaltres ho veieu sovint. I la veritat és que en general, perquè hi ha hagut crims, però en general, només que sentin un soroll, que et moguis, se'n van. Sí, normalment... Que sí? Normalment és l'experiència que jo en tinc. Hi ha molts delinqüents que, contràriament al que podríem pensar, que són gent, diguem-ne, dolenta, que van en caputxes i no sé què, a la que senten un soroll o senten algun moviment, perquè fins i tot ells calculen o estudien, no em deixaràs mentir, durant un temps l'objectiu, horaris, quins són els moradors de la vivenda, horaris d'entrada i sortida, si estan de cap de setmana o no, si venen o no. De tal forma que ells, en la immensa majoria dels casos, aquests silenciosos busquen entrar en una vivenda de la que creuen tenir la certesa que està buida. Quan no és així, acostumen a marxar. És veritat que si es topen amb alguna persona, hem vist casos d'extrema violència també, no? Però normalment miren de marxar. Jo dormo tranquil·la, eh? Sí, tranquil·la. Però perquè et sembla impossible que pugui passar. Però és que ara jo estava pensant una cosa, clar, jo no he visc en una casa, jo visc en un bloc de pisos, no? Però, Carlos, si és un bloc de pisos, clar, tu veus entrar i sortir, però com saben de quin pis és? Bueno, deixen marques, fan seguiments, de vegades ho fan al tuntun, també, vull dir que
Ara, és veritat que aquest tipus de delictes, si als anys 80, diuen els criminòlegs, els estudis criminològics, la sensació d'alarma social la provocaven els atracadors de bancs, perquè va haver aquells repunts tremendos d'atracaments de bancs, milers d'atracaments de bancs als anys 82, 83, 84. Si als anys 90 eren els furs, la Barcelona Olímpica, la llau total de turistes va provocar aquesta sensació. Recordo l'any, em sembla que és el 93, 100.000 furs. Per primera vegada es va batre el rècord de 100.000 furs en un any, segons el deganat de Barcelona. En aquests moments, a banda del crim organitzat, com a concepte, jo crec que no hi ha una cosa, no sé si esteu d'acord amb mi, que creï més sensació de vulnerabilitat i de por que veure la teva intimitat vulnerada per uns lladres. És a dir, estar a casa teva, amb la teva parella, amb el teu fill, amb el teu avi, no sé què, que t'entren dintre la casa, s'entrin armats amb una caputxa, jo crec que és una sensació horrorosa, horrorosa. Parlàvem de sensacions de seguretat o d'inseguretat. Això et marca segur, segur. Bueno, atenció ara, Imma, perquè també he llegit que aquesta setmana he estat una mica així, a veure si veia alguna notícia. Et sonen aquests àngeles de la guarda? Sí, tant. Vale, espera, Tu, Magda? Àngeles de la guarda? Jo tinc sempre el meu àngel de la guarda, però amb ells els he vist a la premsa. No, però no estem parlant de temes espirituals. Això serà un altre dia. Això serà un altre dia. Ángel de la guarda, dulce compañía. No me desampares ni de noche ni de día. Pero bueno, Nuria, ¿tú te lo sabes esto? Pues yo soy de cola de monjas, tío, aunque no lo parezca. Sí, sí. Aquests darrers dies, com deia, hem vist notícies referents a una nova patrulla que ha aparegut a Barcelona. Els Àngels de la Guarda, crec que està aquí. Los Guardian Angels de Nueva York irrumpen en Barcelona para prevenir la delincuencia. Atención, perquè aquí porten un uniforme molt peculiar i és igual al que porten els de la fotografia. Fins i tot, aquella ets tu? Nicole Orlando. Molt bona nit i benvinguda. Gràcies. La Nicole és de Nova York, del barri del Bronx. Fa 13 anys que viu a Barcelona i l'han intentat agredir 3 cops en l'últim mig any. ¿Es así? Me falta decir en castellano. Bueno, yo te hablo en castellano, no te preocupes. Venga. ¿Es verdad que te han intentado agredir? Sí. Sí. O sea, me han intentado robar en mi barrio, en mi puerta. Estoy entrando en casa, tengo 3 detrás. Si no fuera por el cristal, que podía ver un reflejo, que tenía 3 chicos detrás, a lo mejor hubiera abierto mi puerta y... ¿Y qué función tienen los guardianes? ¿Cómo se llama esto? Ángeles de la guarda. Guardian Angels. Pero, ¿y en castellano? Los ángeles... Custodios, sí, o ángeles de la guarda, sí. Ángeles de la guarda, ¿no? Vale. Que es que así lo entendemos nosotros, sobre todo. ¿Qué misión tenéis? Pues nosotros somos una patrulla, pero también divulgación comunitaria. Nosotros queremos ayudar a nivel comunitario. Con iniciativas, o sea, estamos empezando, pero estamos dispuestos a ayudar sin techos, personas desfavorecidas. Sí. Y bueno, y estamos patrullando. ¿Pero estáis patrullando y precisamente habéis venido a Barcelona por algún motivo en especial? No, yo llevo 13 años viviendo aquí. Sí, pero ahora, precisamente ahora. Okay. Bueno, yo vengo de... nosotros estamos patrullando con la Eliana, ¿no? Eliana Guerrero, sí, vale. Con la patrulla ciudadana, sí. Estamos patrullando con ella, o sea, yo... Ella va estar aquí en aquest programa la temporada pasada, també. Okay. Patrulla y vigila, o sea, vuestra misión es vigilar, pero claro, esto es una misión de la policía. No, nosotros somos más ojos, o sea, nosotros no somos policía, no estamos haciendo el trabajo de la policía, nosotros somos un grupo que somos más ojos para la comunidad. Nosotros podemos, como estamos vestidos, la organización lleva 40 años y están por todo el mundo.
Sí, pero que se dé en este momento y concretamente a Barcelona tiene que ser por algún motivo, ¿no? Es decir, porque vosotros creéis que falta... Yo personalmente he contactado con el fundador de los Guardians porque siendo de Nueva York cuando era pequeña teníamos los Guardians en Times Square en los 80s y Times Square era un sitio peligroso, prostitución, armas, bandas... Pero Barcelona no es así. No, Barcelona no es así. ¿Cómo que no? Pero no estamos... O sea, ¿de dónde? ¿Es así o no es así? Bueno, Barcelona es peligroso. No estoy diciendo que hay bandas, claro, hay bandas aquí. O sea, tú dices Barcelona es peligroso. Para mí sí. Para mí sí. O sea, lo que veo con mis ojos, o sea, yo vivo en Ciudad Bella, yo en Nueva York nunca me han intentado atracar o robar o intimidarme por la calle y ahora... ¿Pero qué has visto en Ciudad Bella? ¿Qué has visto para afirmar esto? ¿Qué pasa? Bueno, yo quería hacer algo para cambiar la situación. ¿Pero qué situación se da en Ciudad Bella? Que ya que me has puesto este ejemplo. Bueno, a mí me han pasado cosas, a mis amigos han pasado cosas. Yo he visto gente... ¿Pero qué son estas cosas? ¿Qué ha pasado? ¿Qué os ha pasado? ¿Qué les ha pasado a tus amigos? Robos, entrando en casa como la mujer que se ha ido ahora. Como Ángel. O sea, mi vecina, mi balcón, la chica que estaba viviendo, porque ya no vive allí, en 2 días se fue a otro barrio. En Ciudad Bella, bueno, mi barrio es peligroso y ahora... ¿Pero no tenéis policía en tu barrio? Claro. Sí, claro. ¿Y? Es que no acabo de entender. ¿Y por qué están pasando esas cosas? Porque falta policía, falta... ¿Tú crees que falta policía? Perdona, Nicole. ¿Y qué ocurriría si todas las personas a las que nos han robado, me han robado en el año 2016, a mí estaba en la calle, me quitaron el móvil de la mano, hice una cosa que no se debe hacer, que es intentar ir detrás del caco y me quedé con una cara de tonta. A mi compañero le quitaron, le robaron el móvil en el autobús. Si todos, con todo el respeto hacia la labor que hacéis, si todos hacemos esto... Robos de móviles, ya, ¿no? pero si todos hacemos esto, entonces Barcelona ya... No es que será insegura, es que esto, y no sé ni si será el Bronx, Si todos es que será el Far West. Si todos hacemos ¿qué? Si salimos a patrullar, a hacer una labor que la tienen que hacer unas personas a las que se le paga con nuestros impuestos, pero que patrulla ciudadana no es un concepto... Yo tengo una pregunta. O sea, una patrulla ciudadana no es un concepto nuevo, o sea... Explícanos exactamente qué hacéis. Los vecinos que se juntan por la noche y van fuera para... proteger sus calles, eso no es un concepto nuevo. ¿Salís de día o de noche? Las dos cosas. Vale, vamos al explícame metro. exactamente, desde que salís hasta que volvéis a vuestra casa, ¿cuál es vuestra labor? No, vamos a poner un ejemplo claro. Encontráis un robo, una persona que está robando a otra. ¿Qué es lo que hacéis? Si pillamos a esta persona en fragante, o sea, legalmente tenemos derecho de detener a esa persona y llamar a la policía. Y luego allí la policía Vamos a ver què nos dice Imma. Imma, a veure, què ens diu, sisplau? Atenció. Sònia, un moment, sisplau. A veure, que tenim aquí, precisament tenim a la Imma. Endavant, Imma. Aviam, he estat seguint les declaracions que ha fet la Nicole aquesta setmana i exactament el que estaven dient per aquí els tertulians. O sigui, la paraula de tenir demostra la manca de formació que tienen aquestes patrullas. No lo entiendes, ¿no? Pero puedes hablar en castellano, por favor, para que la entienda. El hecho de que tú menciones la palabra detener ya de alguna manera pues es significativo porque un ciudadano, como en vuestro caso, todo que entendemos la buena intención, faltaría más, pero no podemos hacer que las patrullas ciudadanas sustituyan a la policía, porque quien tiene el monopolio en seguridad pública, porque somos los que tenemos la formación y las herramientas, somos la policía. En cualquier caso, tú misma ya denota, mencionas la palabra que dices que detenéis hasta que llega la policía. Mira, ningún ciudadano puede detener, puede retener. Retener, gracias. Bien, es que en los medios has estado diciendo la palabra detener de manera... No, retener. Es retener. Entonces, si no, hablaríamos de una ilegalidad, de una detención ilegal. En cualquier caso, podéis provocar un mal mayor que el que pretendéis evitar. ¿Por qué? Porque en el momento que vosotros retenéis a un individuo, en esta persona está agresiva,
¿qué hacemos entonces? ¿No? Vosotros no disponéis ni de las herramientas ni de la formación y además el hecho de que llevéis esta indumentaria, esta uniformidad, que de algún modo podría resultar hasta paramilitar, boina, este pantalón con el bolsillo lateral, de alguna manera creemos nosotros, así como el resto de policías, que lo que hacéis al final es generar más sensación de inseguridad y más alarmismo social. Y esto, vuestras actuaciones pueden provocar una mayor conflictividad social. ¿Qué piensas de lo que te acaba de decir Inma? Que no estoy de acuerdo, porque he visto el trabajo que han hecho los guardias en mi ciudad de Nueva York. Así me gustaría también opinar sobre eso. Bueno, y si miras la historia... Sí, la conozco bien. Sí. De hecho, vosotros partís de un modelo que hacía vigilancia a finales de los años 70 en los barrios más peligrosos de Nueva York. No podemos exportar este modelo a Barcelona porque ni estamos en el mismo contexto histórico ni tampoco en la misma situación como ciudad. El modelo de seguridad de Estados Unidos es muy diferente, por suerte, al modelo que tenemos aquí. Por tanto, este modelo, aparte que es un modelo que no se corresponde con el modelo de seguridad que está diseñado para esta ciudad, en realidad, insisto en que vosotros podéis encontraros en una situación de inseguridad jurídica que estoy segura que alguna persona que vendrá aquí estará de acuerdo conmigo, algunas personas que pasarán por aquí, me parece que viene algún técnico más, podrá hablar sobre esto. Adelante, Nicole. No sé qué decir. Nosotros no vamos solos por la calle, somos un grupo. Hablas de cómo nos vestimos, es de su usuario, funciona en los Estados Unidos. No sé qué decir de... Pero ¿os ha venido alguien y os ha dicho, os ha llamado la atención, os ha dicho, esta no es vuestra misión, tenéis que marcharos de aquí? ¿Os ha venido alguien y os lo ha dicho? No. ¿Nadie? No. Y ¿Nadie de la administración? Esto es para vernos entre nosotros mientras patrullamos. Es una boina roja. ¿Y qué? El color es por visibilidad y nuestro logo... Carlos, totalment d'acord amb el que diu. A veure, Totalment. Una cosa és ella amb el perfil, els veïns, i l'altra és això, Vull dir, canvia molt. Que els veïns s'organitzin, es manifestin i vulguin. Això, evidentment, totalment d'acord. Tenemos conductos oficiales. La ciudadanía, incluso las patrullas ciudadanas, como la misma Eliana que tú mencionas, que la conozco personalmente, disponen de conductos oficiales, que es el que cualquier ciudadano debe acudir, que es llamando al 112 o intentando contactar con la policía por cualquier medio, vigilantes de seguridad, etcétera. Gente que ha recibido la formación. Lo que no podemos es tomarnos la justicia por nuestra mano y actuar de manera paralela, porque nosotros no disponéis de las herramientas para ello y podéis veros en un proceso judicial o en una situación mucho más compleja de la que queréis evitar. ¿Vale? No puedes tocarlos. Un momento, por favor. No, esto sí. No, estoy hablando de esto. Estamos hablando de dos temas completamente distintos. Vamos a ver, yo quisiera esta noche saber aquí, porque veo el público que está ya súper animado. A ver, vamos a escuchar. Nicole, Inma, atención. ¿Se puede levantar? ¿Qué quería decir? Yo lo que veo que la inseguridad desde mi casa, yo vivo en mi casa, ¿no? Sí. Y estamos durmiendo o estés sin dormir, entra un individuo, 2 o 3, y tú no los puedes tocar. Ojo. Es tu casa. Es tu casa, pero tú no los puedes tocar. Pero ellos te pueden tocar. No, en absoluto. Ellos te pueden robar, ellos te pueden hacer lo que quieran, pero tocarlos no. Tienes que llamar. Entonces yo digo, si hay 2 o 3 individuos, ¿qué vas a llamar? Si no estás ni para llamar. No, por ¿Estás supuesto. asustado? ¿A usted qué le parece? Y hay que encontrarse en esa situación, ¿Qué le parece? evidentemente. ¿Cómo se llama usted? Rosa María. Rosa María, ¿qué le parece la función que hace Nicole y los...? Yo creo que no está de más. No está de más. Vale. Yo también quería hablar. Hola, bona nit. El seu nom és? Carlos Marquès. Carlos, digues. Sí. Perdona. Jo volia dir que depèn també, jo estic d'acord que la policia ha d'augmentar i tal, però també, a part d'augmentar, perquè jo la meva pregunta és per què, depèn de quin barris. Les actuacions són d'una manera i d'uns altres es deixa mà grossa. Ho dic perquè jo vinc de Besòs Mina i sembla que a Passeig de Gràcia una cosa és delicte i a la Mina o al Besòs no és delicte. I què li sembla la funció de Nicole? A mi, personalment, em fan por aquest tipus de moviment. A mi no m'agrada. Vale, pues tenim dos opinions diferents. Jo després
Carlos. A ver, nos pot aguantar. Levántese, por favor. María Jesús. Venga, María Jesús. Que ahora no me acuerdo lo que iba a decir. ¿Está de acuerdo con ella o no? Ah, sí, sí que estoy totalmente de acuerdo con ella, porque a lo mejor si ellos hubieran pasado en el momento que le pasaba eso a su hijo, a lo mejor no hubiera llegado a eso. Y luego otra cosa, aquella señora dice, o la otra señora, la Ilma, es que no me acuerdo de los nombres. Sí, no se preocupes. Que llamemos al 112. Mira, me han dado ganas de reírme, porque está una harta de llamar al 112 y por allí no aparece ni Cristo. Claro. No hacen ni... Si somos los primeros que hablo por vienen. nuestra propia experiencia. Bueno, no vienen porque no hay efectivos. O si vienen No porque una no vez, queramos venir, ya nos gustaría. llaman la atención y se van. A ver, vamos a y si escuchar. vuelves a llamar, ¿Cómo me ha te dicho dicen que se ya llama pasa- usted? María Jesús. María Jesús Imma diu que Carlos. truques al 112 i no responen. No, Això no és així, no? Un moment, sisplau, Imma. Ven 5 minutos. Por favor, siéntese. En 5 minutos. A ver, sisplau, amb tranquil·litat aquí a la grada, tranquil·litat. Venen, no es pot fer Serà creure a la gent possible. que no. Espera, un moment, que li he preguntat a ella primer. Quan truques al 112, Esto es insoportable. què passa? Evidentment que venen, però el temps de resposta serà segurament superior al que podia ser fa anys. És a dir, els incidents urgents es va. No ens equivoquem i no generem una alarma que no ha de ser. Exacte. Vull dir, per una violència de gènere I tant. tindrem un patrulla segurament ipso facto. Però per un robatori amb força consumat, és a dir, han entrat a casa nostra, ja està fet, segurament el temps d'espera serà molt superior. I això és una cosa que estic dient. Ara sí, Sònia. Silenci, sisplau, aquí a la grada. Silenci a la grada. M'agradaria Escolta, posar... espera un moment. Señora, por favor, se lo pido por favor, que ya ha comenzado el curso escolar, no me haga hacer de maestro. Ah, però això ho fas molt bé. Digues. M'agradaria posar sobre la taula una qüestió molt perillosa, i molt perillosa. I és la por és una eina de control. I la por és una eina molt perillosa. I tot aquest... Jo no nego les xifres, I si ara he de respondre a la pregunta de si Barcelona és una ciutat insegura, segurament et respondria que sí. Però anem en compte, perquè tota aquesta campanya de que esto es el Bronx origina això. I això al final sí que farà que això sigui el Bronx, perquè aquí cadascú de nosaltres s'agafarà la justícia per la seva mà. Jo visc a l'Eixample. A l'Eixample cadascun dels locals, i amb moltes escales, hi ha un distintiu, hi ha un ull, no sé si alguns haureu vist, que posa vigila. Vigila si veus el senyal d'algun índex, d'algun robatori, d'alguna cosa que pugui estar passant, truca al 112. I fins i tot hi ha punts on et diuen si ets víctima d'alguna cosa, entra, que nosaltres aquí som com una mena de zona segura. Aquestes campanyes són les que funcionen. I aquestes campanyes són a les que hem de fer cas. Però compte, perquè si agafem la por i posem la paranoia i resulta que això és el Bronx i la justícia no serveix per res i els Mossos d'Esquadra no fan la seva feina, aleshores aquí tots sortirem vestits de... ¿Has entendido lo que ha dicho? Vale. Yo voy a decir, a mí esto me parece tremendo. Tremendo. A mí que haya gente que vigile nuestras calles y que ni siquiera sepamos quién son, me parece tremendo. Esto sí tú lo estás entendiendo. Porque hay una gente que se pone cierto uniforme, como decía ella, y a mí que me cuenta si son los que vigilan o los que no vigilan. Para mí los que vigilan son los funcionarios públicos, que son la policía. Otra gente no me merece ninguna confianza y vigilancia porque igual que se visten de una manera y pueden ser buenos, se visten de una manera y pueden ser malos. Esto es un Estado de Derecho y serio, no es una república bananera, ni es Estados Unidos donde no existe directamente el Estado, ni existe la seguridad pública que cada uno se pueda pagar. Aquí pagamos los impuestos para que haya una policía confiable que haga su trabajo. Otra cosa es que no haya policía suficiente, pero la policía que tenemos es de fiar y no es para nada necesario que haya gente dando vueltas, porque lo que genera es, yo veo a esta gente por la calle y me da más miedo que seguridad. Yo, pues si voy por la calle. Ahora sí que pido que le respondas, por favor, Nicole. Espera. Què dius? Que jo també sóc un dels Guardian Angels, sí. Surto a la foto també, i jo també voldria respondre. Bueno, levántese, venga aquí conmigo, venga aquí conmigo, venga aquí conmigo, venga aquí conmigo. Artur. Jo corro, també. Vale, un moment, sisplau. Vale, respuesta. Hablaré en castellano, así también me puedo entender, ¿vale? Te llamas Artur, ¿no? Porque además tengo que hacerte también después unas preguntas. Sí. Vale. Para vosotros, ¿qué es tomarse la justicia por mi mano? No, porque nosotros no. Para nosotros lo que os estamos diciendo es que no podéis ejercer una labor que no es la vuestra. No es vuestra. Pero, punto.
Pero, a ver, ¿qué labor? hay un artículo en la Estamos ley de yendo por enjuiciamiento punto. criminal que dice que cualquier ciudadano que ve a alguien haciendo un delito flagrante puede retenerlo. Que lo ve, no que va a buscarlo a ver si lo encuentra. Vale, Es muy diferente porque eso solo es función de la policía y si me equivoco aquí hay una moza. ¿Hay algún artículo, hay alguna ley que nos prohíba disfrazarnos así? Si quieres decirlo así, disfrazarnos así y pasearnos por Barcelona. Hombre, pero no... ¿Hay alguna ley que nos lo prohíba vestirnos como nos dé la gana? Lo que vosotros estáis atribuyendo es una función de vigilancia que no es Que nos vuestra. toca. Y no sabemos ni siquiera quién sois. Perdóname, pero tú puedes tener muy buena intención, pero si yo te veo uniformado por la calle y vienes a decirme algo, yo salgo corriendo porque eres un tío gigante y no sé quién eres. A mí solo me genera confianza porque si fueras Seguro que según yo te están delincuente... intentando atacar o algo y nos metemos por en medio, ayudarte, nos lo agradecerás. Pero como se puede meter cualquiera sin que vaya uniformado, pero es que además tampoco Claro, lo es tu único que función. hacemos es vamos con el mismo uniforme porque si hay algún problema nos reconocemos rápido. Pero ¿y tú sabes todos los que son ángeles? Tú puedes decirme Sí. que cualquiera que se viste, pero yo no. O sea, yo reconozco un policía porque tiene una placa, un número, un uniforme y sé que es un poli. Pero ¿quién me dice a mí que tú eres un guardián ángel o eres otra cosa? Esa es la gracia del Estado de Derecho, la seguridad Coño, pero jurídica. te puedes ir a comprar un vestido de guardia urbano, un disfraz de guardia Y me urbano. meterán una en la tienda. cárcel. Será ¿Cierto ilegal. o no es cierto? Será ilegal. Me meterán en la cárcel. Si no es carnaval, me meterán en la cárcel. Si no sabes diferenciarlo, dirás, es Si un yo voy por urbano. la calle disfrazada de guardia urbano y no es carnaval y asumo funciones de guardia urbano, seguramente acabaré en el talego. Pero no estamos asumiendo cosas de la Bueno, policía. aquí está la policía En que dice absoluto citar- estamos asumiendo. De hecho, A ver, por favor, Inma, nosotros, Inma. si sabemos que hay un carterista en el metro, ¿vale? Si no lo pillamos robando, no podemos hacer Y si nada. lo pilláis, pero una pregunta de verdad sincera, si lo pilláis robando y el tío se pone violento, ¿vosotros qué hacéis? Lo vamos a reducir y Lo vamos vais a buscar- reducir físicamente. Exacto. Bueno, pues eso Claro, es porque ahí si se lo tenemos- pedimos, por favor, igual A eso hay una se ilegalidad gigante, porque tú puedes retener a alguien, pero yo creo que ya, Vale, ya ¿y si me cómo- equivoco... cómo lo si- retienes? Es ¿Cómo que lo si no lo puedes retendrías? retener, tú tienes que llamar a la policía, Pidiendo pero no perdón. puedes reducir ja que tenim a Imma, sisplau. Imma, Claro. por favor, Imma. Imma. Què és el que garanteix un estat de dret? Un estat de dret garanteix que si un agent de l'autoritat agredeix a una altra persona en ús de les seves funcions, és a dir, posem un presumpte delinqüent, jo hauré de respondre davant la justícia d'una manera. I un ciutadà no. Això és el que garanteix que la policia tingui el monopoli de la violència. Perquè ens entenguem, eh? Vale, en castellano, por favor, para que ella lo Perdón. entienda. Un Estado de Derecho, Nicole y Artur, lo que garantiza es que una persona que es agente de la autoridad, que ha tenido una formación, es sometido a un procedimiento, a un régimen jurídico distinto si se encuentra en una agresión en uso de sus funciones. Es decir, que si os enfrentáis vosotros a un presunto delincuente como ciudadanos, ese delincuente no tiene las mismas garantías, o ese ciudadano o con quien os enfrentéis no tiene las mismas garantías que si es un agente de la autoridad. O sea, nosotros nos debemos eso es lo que garantiza un Estado de Derecho. No sé si me estoy explicando, ¿eh? Sí. Por eso somos policías. Inma, sí, yo creo que la clave... Yo estoy totalmente de acuerdo con lo que acabas de explicar y me dirijo a ti para que me puedas entender. Ella creo que ha sido muy clara en la definición. Mira, si todos los ciudadanos, la ley de enjuiciamiento criminal, la propia Constitución, todos los ciudadanos somos testigos de un hecho delictivo, somos policía judicial. Tienes obligación Tengo la de obligación de denunciar. denunciar. Tengo la Obligación. Lo que no tenemos que hacer los ciudadanos es lo que hacemos los ciudadanos, que es, en vez de ayudar a la víctima o en vez de adoptar una posición X, por ejemplo, descolgar el teléfono, coger el teléfono y grabar la escenita para pasárselo a mi primo o a mi amiguete. Mira, aquí se pegaban dos mientras yo les grababa. Eso es lo que hacemos todos, ¿no? Y esa es la barbaridad de la sociedad en la que estamos. Ahora bien, ir en comando con boinas paramilitares medio carlistas, con una indumentaria que os hace... Sí, perdonad, he hecho un chascarrillo que me lo podía haber ahorrado, tienes razón, pero con esa indumentaria paramilitar a la caza de posibles actuaciones delictivas es un papel que no le toca a nadie más que a la policía. Si la policía no lo hace bien, vamos a reprobarla. Si son pocos, vamos a reclamar más. Si los gobernantes no hacen unas políticas, unos diseños de seguridad pública razonables, como lo eran antes y parece ser que ahora no son, lo decía muy bien Inma, es decir, los Mossos están actuando de forma reactiva, no de forma preventiva, es decir, actúan cuando se les llama, porque no dan al abasto para poder hacer ¿qué? Por ejemplo, una identificación de unos personajes sospechosos de los que se supone o se conoce que han hecho algo. No tienen margen de maniobra, por lo tanto tienen que ir, pues como las urgencias de la seguridad social, ¿no? Si vas muy mal, oye, te curan de narices. Ahora, si vas con una gripe, te puedes tirar 2 horas en la sala de espera, ¿no? Desgraciadamente... ¿Qué os dicen a vosotros, pero no Nicole? nos atribuyamos un papel que no nos toca. Vale, ¿qué os dice la gente en la calle, Nicole? ¿Qué os dice la gente? Gracias.
Vale. Espereu aquí, sisplau. Espereu. Tengo que... Voy a acompañarte porque... No, ¿cuántas veces el otro día? Imma, moltíssimes gràcies per aportar-nos la professionalitat que ella representa a la policia. Jo voldria que donguessin un fort aplaudiment perquè realment té una tasca molt bonica. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Ara continuo, continuem aquí al debat perquè aquest senyor tan gran que vostès veuen aquí, l'Artur, també va veure algú que va voler agredir-li, no? O robar. Sí? Pots explicar un moment? He tingut diverses anècdotes, malgrat lo gran que soc. Què va passar? Una de les coses que volia comentar abans... Ara no. Una de les anècdotes que m'ha passat d'intentar-me... Vale. Estant a casa, jo visc en un baixos, i abans del meu lloguer, de jugar-lo jo, per lo que veu, hi havia algú que passava drogues per la finestra. Visc en un baix i una finestra al carrer i era un narcopiso. Clar, quan vam venir nosaltres, ens han arribat a tocar i ens arriben a picar a casa, però com 10 vegades, en una setmana, buscant aquesta gent. Nosaltres tocàvem als Mossos. Sí, passamos con tontes que no hi ha efectivos. Encara s'estic esperant. Fins que no vaig anar un dia, perquè sempre estava la meva xicota a casa. Va donar la casualitat que estava jo. Llavors, és que no me lo creo que no estén, quiero entrar. Vaig agafar la porta, vaig trobar un ganivet, li vaig posar el ganivet al coll i des d'aquell dia no hem tornat. Però si encara estic esperant els Mossos de fot 2 anys. Vull dir, el 112 per què serveix? Això és una... Posar un ganivet al... no sé. Perdona, però és que estan entrant a casa meva. Vull dir, no el vaig matar, el vaig amenaçar. Vull dir, jo no sé, igual ells podrien portar una pistola, m'aixuguen fotre un tret. Però clar, tu, és que jo no sé, si jo sóc un lladre i vaig a robar-te a tu, no sé, m'ho pensaria, M'ho pensaria, no? Perquè, a més, crec que ets professor d'arts marcials. Sí, soc professor d'arts marcials, però ells no ho saben. Jo, quan algú em diu el mateix, hòstia, és que ets molt gran, jo m'ho pensaria. Jo sempre dic, si portes una navalla, soc una diana més fàcil. Soc molt gran, és molt fàcil acertar. Però tu has tingut algú que ha vingut i li has dit... Sí, a mi em van intentar atracar una vegada farà principis d'estiu, a principis de juny-juliol, anava per al Raval, anava al carrer del teatre... no me'n recordo la cantonada. I em van sortir 4 magravins amb navalles, els 4, per robar-me, directament. I què vas fer? Sense dir res, a la que m'han trobat la navalla em van amenaçar, vaig tirar cap endavant i vaig intentar atacar un. Llavors van veure que no em retirava, que anava igualment a estomacar-los. La meva intenció no era no voy a dejar que me roben. Tal com està a Barcelona, a mi entra una navalla i jo el primer que penso és em van a punxar. No m'estan intentant intimidar, em van a punxar. Fa poc li van tallar el coll a un noi per intentar robar un mòbil. Llavors la meva intenció va ser ¿cuántos me llevo al hospital conmigo? Directament. Tens una escola d'arts marcials. Sí, una associació de defensa personal. I s'ha apuntat més gent? S'està apuntant més gent? Sí. Perquè tenen por? Sí. Sobretot moltes dones. De fet, el divendres de la setmana passada vaig donar un seminari de defensa personal femenina a dones d'entre 60 i 80 anys que es van ficar en contacte amb mi perquè volien que li donés una clase de defensa personal, almenys uns bàsics. Nicole, ¿tú haces así porque vas a la escuela esta? Sí. Ah, tú también vas a aprender. Soc el seu instructor. Vale, perfecte. Bueno, pues... Jo soc el que els forma. Perfecte, doncs ara continuem, d'acord? Podeu parlar sempre que vulgueu, seieu, sisplau. Ara continuem perquè... La nit, com sempre, a l'U de Televisió Espanyola és llarga, tenim temps suficient per parlar. Quin tipus de criminalitat es viu a Barcelona? Les dades són alarmants, ja els he dit al començament del programa. Ens traurà de dubtes per què passa tot això la Elena Mulero, que és criminòloga especialitzada en prevenció. Molt bona nit, Elena. Gràcies. Bé, arribes en un moment del programa que hi havia un cert debat a partir de Los Ángeles de la Guarda. També l'Artur, que ens explicava aquesta història de defensa. Sí, t'estàs escoltant. Com està Barcelona? A veure, realment sí que nosaltres... Què et faig pollo? No. Com que t'has anat allà... perquè... No, mira. Gràcies, no, és que jo penso a veure si penses que et faré alguna cosa, no? Per res. Vinga, digues. No. Precisament nosaltres el que estem veient amb les dades és que realment sí que hi ha hagut un augment de certes tipologies delictives, que això és important assenyalar-lo, però també és cert que no podem estar parlant de crisis, ni podem estar... Però ha pujat o ha baixat?
Quins delictes? Ah, això m'ho diràs tu. Perquè, clar, realment... Vinga, quins delictes han pujat? Per exemple, han pujat a... Hem d'anar molt d'ull, perquè estem parlant d'uns mesos. I farà uns anys enrere, no tants, les xifres eren més altes que les actuals. Llavors, hem d'anar vigilant. A veure, què ha pujat? Per exemple, han pujat... Han pujat, per exemple, furs, però el que espanta més és que han pujat certes tipologies de robatoris amb violència. Amb violència, no? Que seria que fa més por. Correcte, però per exemple, robatoris a domicilis que ha sortit el tema han disminuït. Llavors, realment, s'han ajuntat diversos factors i algunes tipologies que han creat més alarma, perquè són tipologies que generen una percepció, una inseguretat major a la persona. D'acord? Llavors, bé... I per què creus que s'ha donat aquests darrers mesos? Per què s'ha donat? Ja és un conjunt de factors... El turisme, que diuen alguns? Sí, turisme ha afectat, però des del punt de vista de... Realment, Barcelona és una ciutat que rep moltíssims turistes. Per exemple, tenim creuers, que de cop ens baixen 10.000 persones al port de Barcelona, i com gestiones per molta policia que tinguis de cop 10.000 persones baixant d'un vaixell en aquell moment? Clar, és un moment on... Però aquestes persones que baixen del vaixell van a veure el Paraguai, no van a robar ningú. I a on hem pujat més els delictes? Els districtes on van sobretot els turistes. Però no són ells. No, però és que no estem parlant... Correcte, són víctimes. Són víctimes. El rellotge, els diners, sí, són víctimes. Clar. Són un reclam pels delinqüents. I els delinqüents ja estan allà al voltant, la Sagrada Família, tot. On tens víctimes potencials. Llavors, clar, realment, el que s'ha de veure, i quan parlem nosaltres els criminòlegs de diferents factors de delinqüència, és que hi ha moltes cosetes que intervenen. Han sortit temes molt interessants com s'han de solucionar? La solució de Nicole i Artur és bona? Jo no crec, no considero que sigui bona, considero que pot ser molt perillosa. Pot ser molt perillosa perquè aquí només els estava escoltant i, per exemple, què ha succeït alguna vegada quan hi ha hagut una actuació per part de policia que ha acabat malament. Els hem posat en qüestionament de si ha estat una actuació adequada i se'ns ha anat allò de les mans. Clar, tenim la gran sort que tenim una policia molt ben formada. Què passa si les persones de carrer comencen a fer actuacions que haurien de pertànyer a la policia sense tenir aquesta formació? Han augmentat els robatoris amb violència? Sí, les xifres han augmentat, sobretot als districtes de Ciutat Vella i de l'Eixample. Doncs mira, precisament, ara atenció, amb aquesta fotografia, Jordi, el nostre realitzador, aquesta fotografia, jo quan la vaig veure, que me van enviar la història del Jordi, perquè aquest és el Jordi, atenció, perquè jo voldria que miressin aquesta cara, perquè és la imatge de dir què faig, de desesperació, humiliació. Realment, què li va passar? Jordi, estàs aquí, Jo he llegit la teva fitxa, però la gent que hi ha aquí segurament no coneix la teva història. Atenció a la història del Jordi. Molt bona nit i benvingut. Aquest agost passat, el Jordi anava a la platja amb una amiga i va agafar el metro. Allà un home el va increpar dient-li que la motxilla que portava era seva. El Jordi va acabar agredit i va quedar, com vostès veuen a la fotografia. Efectivament, avui fa exactament un mes, el 18 d'agost del mes passat, em van agredir al metro, a la línia L4, quan anava des de Via Júlia fins al Poble Nou, que havia quedat amb una amiga per anar a la platja. L'agressor se'm va presentar allí i jo portava els auriculars posats, me'ls vaig haver de treure, perquè no sabia què estava succeint, em vaig desubicar totalment i quan em vaig assabentar del que estava passant, em vaig posar al corrent de la situació, em va golpejar perquè em volia estirar la motxilla. Jo em vaig negar a donar-li la motxilla, evidentment, perquè era meva, i finalment, quan ja vaig ser conscient del que estava passant, que m'havia agredit i estava sangrant pel nas, va ser quan
li vaig haver de cedir la motxilla perquè pogués, perquè efectués el que volia. Però ella et deia, aquesta motxilla és meva, aquesta motxilla és meva. Sí, era una tàctica. Sí, què va passar? Que portava un acompanyant. La seva acompanyant va començar a cridar, esta motxilla és suya. I clar, la gent que estava al metro, la poca gent, perquè era primera hora del matí, no sabia a qui creure llavors. La motxilla, la gent no sabia de qui era realment. Jo sabia que era meva i hagués pogut dir, si realment és teva, obri-la i a veure què hi ha, no? Però clar, jo estava a terra, el mòbil m'havia marxat disparat, perquè estava escoltant música, estava sangrant, ningú m'estava ajudant. No et va ajudar ningú? No, en aquell moment ningú em va ajudar, la gent se va mantenir al marge, l'agressor va obrir la motxilla... Que això també, no deixem passar aquesta escena perquè realment que tu vegis al metro que està passant això i que no facis res, no sé, jo crec que també ja és aquesta història de por i de violència que hem parlat al llarg del programa. Ningú et va ajudar. No, ningú em va ajudar i l'agressor va fer el que va voler, va obrir la motxilla, només va trobar la tovallola, les coses que portava a la platja i tal qual va veure que no hi havia cap pertinença de valor, ho va tirar tot per terra i va marxar amb la seva acompanyant cap a un altre vagó. Llavors jo vaig poder-me aixecar, recollir les meves coses que m'havien tirat per terra, vaig baixar a la següent estació el més ràpid que vaig poder i vaig anar a buscar ajuda. Després vaig penjar aquesta fotografia a les xarxes socials, que va ser quan es va començar a moure tot. Sí, es va fer viral aquesta imatge. Em van arribar molts ànims i agraeixo a tothom, totes les persones que em van donar suport en aquell moment tan dificultós. Però tu vas trobar a faltar en aquest moment al metro potser algú que t'ajudés, no solament dins, sinó els guardes de seguretat que hi ha i tal, no vas trobar a cap? Bueno, primer de tot, dins del metro, quan això es va fer viral, una noia em va contactar i em va explicar que ella havia presenciat aquesta agressió i que havia intentat trucar amb algú, havia intentat parar el metro, clicar els botons que hi ha de seguretat, però que ningú va acudir i ella no es va voler involucrar perquè tenia pànic. Des de la distància ella tenia pànic. Imagineu-se com em devia sentir jo quan se'm va ficar al davant un home, m'és igual d'on fos, la raça. No eren d'aquí, eren estrangers, em treia gairebé 2 caps, era molt alt i clar, jo em vaig sentir vulnerable, em vaig sentir indefens i quan vaig baixar del metro, sí, vaig buscar ajuda, vaig trobar a la cabina que hi ha al metro una dona que em va ajudar, la gent que estava allí, i l'únic que va fer va ser revisar que portés totes les coses, que no m'haguessin trucat a l'ambulància. Ni res, no? Vas anar a presentar? Després de... Clar, em van donar un parte mèdic de l'agressió, que tenia una fissura nasal, i amb aquest parte mèdic vaig poder fer la denúncia. Espera, Marc Anton, vine aquí un moment, sisplau, el presento amb ell. Ell té una empresa de seguretat, no? Molt bé. Tenim aquí el cas del Jordi. Tu estàs formant gent perquè puguin controlar també aquestes situacions. Bueno, jo no formo a gent, jo ja contrato la gent ja que està formada. A mi m'agradaria fer un incís. El metro de Barcelona està totalment descontrolat. O sigui, de dia, però és que vas al cap de setmana per la nit i a veure quién es el guapo que coge el metro, por la noche. Sí, violacions, baralles, robos, apunyalamientos, moltes coses no surten. Llavors, què passa? Clar, el vigilant, fan falta molt més vigilants, s'ha d'invertir en vigilant, però clar, quin vigilant es juga la vida per 1.300 o 1.400 euros? Qui? No fa ningú. Llavors, jo crec que tot el servei del metro l'hauria de portar realment vigilant, combinat amb policia. Però tu dius que va molta gent a la teva empresa, no? Sí, som 200 i pico persones, sí. Per tant, 200 treballadors al teu càrrec vol dir que... 200 problemes, eh? Ja. I hi ha un interès? Ha augmentat aquest interès o no? Interès de què? Interès per formar... Diu que ja venen formats, no? Però que si has notat que hi ha gent que vulgui ser segurata, per dir-ho clarament. Bueno, seguretat. Hi ha gent que vol treballar, però segons a quins llocs. O sigui, la delinqüència ha pujat a Barcelona, però sí que és veritat a diferents districtes, no? El districte més complicat és el districte de Ciutat Vella. Born, Barceloneta, Gòtic, o sigui, tot allò està totalment descontrolat. O sigui, és una passada. Jo l'altre dia vaig anar... La seguretat privada serà una professió del futur? Degut a tot això que m'expliques? És que, clar, és una opció. És una opció. O sigui, nosaltres
Què triga en formar-se un mosso? Fins que pugui sortir al carrer, 2 anys. Ara hem d'estar 2 anys patint el mateix, fins que tinguem més policia al carrer. O sigui, tot és molt lent. Llavors, és el que et deia, no? La sensació d'inseguretat per mi és molt pitjor. Jo l'altre dia vaig tenir una reunió amb un client meu de Plaça Reial i vaig anar jo que estem acostumats a veure situacions molt complicades, Vaig perquè crec que tu ja havies fet no? Havies treballat en la seguretat. Jo vaig començar sent controlador d'accés. Fa 10 anys? No, fa més, fa 20 anys. I ha canviat molt des de llavors? Bé, no té res a veure. Doncs esperem, Marc, que no augmenti. I esperem i desitgem que aquests problemes que hi ha hagut es puguin solucionar. Jo, evidentment, confio molt, molt amb la policia, amb els Mossos d'Esquadra i confio molt en la gent que està preparada i formada per això. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyor. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies també aquí a la taula. Hem arribat a la fi d'aquest programa intens, llarg, que com sempre ho deixem aquí, perquè vostès pensin, reflexionen. No obliguem a ningú, absolutament a ningú, a creure en allò que hem dit aquí. Simplement, vostès, tot allò que han escoltat, pensant, i què penso jo? Perquè definitivament és un problema de tots, que no hi hagi violència. Fins la propera setmana, fins divendres que ve aquí a la U de Televisió Espanyola. Moltes gràcies.